Doncs bon dia a tothom i bé, un plaer inaugurar el seminari d'urbanisme que tantes vegades hem assistit, doncs aquesta vegada ens toca des d'aquí dalt. Bé, com deia el Xavier, aquí farem, el Josep Maria i jo, doncs farem com es fa l'urbanisme en aquest país. Hem decidit canviar una mica les regles a mitja partida i anar sobre la marxa, i en lloc de dividir els temes com estaven previstos per la sessió, com que hem pensat que la inspecció d'activitats i la inspecció d'obres tenen molts punts en comú i segurament seria molt reiteratiu que un expliqués les mateixes coses que l'altre relacionades amb unes matèries o l'altra, doncs ens hem repartit els temes una mica diferent de com surten al programa, però al final ho acabarem explicant tot igual i s'entendrà tot molt bé i serà molt productiu per tothom. Esperem que sigui, a més, entretingut. Per això intentarem posar exemples pràctics, no parlar tant de la teoria, que tots la tenim a la llei, intentar, tot i que parlarem de molta teoria, però parlar de coses pràctiques, si pot ser, i sobretot que us siguin útils. En general, hem estructurat aquesta sessió, en primer lloc, parlant de la normativa aplicable amb les inspeccions. També parlarem, donarem una bona explicació, Josep Maria en aquest cas, sobre els plans d'inspecció, que és un tema de bastant d'interès per tots els ajuntaments, almenys pel que percebem, i a veure si l'experiència que tenim a Barcelona, tot i que és evident que tenim uns recursos que a vegades expliques coses i des dels ajuntaments et diuen però què et penses que soc, no? Però tot allò que pugueu aprofitar, doncs esperem que us sigui útil. I acabaríem amb uns exemples d'actes d'inspecció, parlant tant del món de les activitats com d'obres, d'urbanisme i d'intervencions en via pública, tot el que és la nostra experiència amb terrasses, amb intervencions a la via pública, també a veure el que us pugui servir. De tota manera, el que s'explica sobre inspeccions serveix per qualsevol altra qüestió en la que haguem d'inspeccionar com a ajuntaments. Per tant, tot servirà. La primera pregunta que ens fem al plantejar-nos aquesta qüestió de les inspeccions és per què cal inspeccionar. I la resposta és que el control previ no acostuma a donar una resposta suficient als problemes que tenim. Això és un tema que va ser notícia farà un parell d'anys, potser, que va ser un incendi a Madrid, la pàtria del control posterior i de la responsabilitat dels titulars de les activitats, en el qual, arran d'un incendi en un restaurant, el que va sortir en portada de la premsa va ser la llicència que tenia aquest negoci. I per sorpresa de ningú, la llicència de l'any 97 ja no tenia absolutament res que veure amb la realitat. Estem parlant d'una cadena de restaurants que tenien un forn de pedra i brases, mentre que la llicència parlava d'un forn elèctric, una cocina con cuatro fuegos, una planxa i una fermentadora. I aquí teniu un fragment de la llicència per veure que, evidentment, molt actualitzada no estava la informació de la que disposava l'Ajuntament en aquell moment. Clar, arran d'aquest incendi es van activar les alarmes corresponents i ja van començar a aparèixer l'endemà o al cap de dos dies actes a altres negocis on es percebia el mateix problema. Tenien allà amagada una bomba, com tots sabem, no us explicaré res que no sapiguem, que només es podia destapar a base d'inspeccions i no amb aquests controls previs i confiar en la responsabilitat dels titulars de l'activitat, que no direm que tots siguin sospitosos de fer-ho malament, però sempre et pots trobar en algun cas, per parlar polite, sempre hi ha algú que no compleix la llicència en aquest món. D'aquí la importància d'anar fent inspeccions sempre que sigui possible. I per evitar totes aquestes situacions, nosaltres com a administració tenim l'encàrrec de fer inspeccions. Seiem un moment, que també és bo seure un moment, reflexionar sobre exactament què vol dir la inspecció i quins són els nostres encàrrecs com a administració a l'hora de fer l'inspecció. La inspecció és l'examen atent d'allò que estem especialment encarregats de vigilar. Un examen atent en què consisteix en fixar el pensament en aquelles coses que nosaltres tenim l'obligació, sigui d'activitats, sigui d'urbanístiques o sigui d'espai públic en aquest cas. Una eina que tenim per tal de fer el nostre encàrrec de les inspeccions són els plans d'inspecció que desenvoluparem una mica d'aquí una estona. I l'observació aquesta atenta de les nostres encàrrecs, de les nostres obligacions, de les nostres competències com a administració,
incorren també en la necessitat de fer un examen atent, en què moltes vegades l'examen atent, nosaltres estem acostumats a fer inspeccions, fem una mica, tenim totes les queixes, tenim molta més feina segurament de la que podem absorbir en tema d'inspeccions d'ofici. Sabem que si sortim al carrer dels nostres municipis podrem obrir molts expedients. Per tant, el que és molt important també és l'organització d'aquesta inspecció. Si tenim la capacitat d'abarcar-ho tot o no tenim la capacitat d'abarcar-ho tot. Si no tenim la capacitat d'abarcar-ho tot, quines són les prioritats que tenim a l'hora de fer les inspeccions? Això, una eina que tenim molt útil és els plans d'inspecció. I aquest examen atent, moltes vegades, no necessàriament, per no fer l'examen atent, no tenir un pla d'inspecció aprovat, una organització aprovada, no vol dir que no fem la nostra feina correctament. D'acord? Això, l'examen atent, jo sempre faig servir el mateix exemple, que és la conducció. Llavors, que conduïm, doncs, podem conduir i arribem al nostre destí final. Però si anem amb l'autopista mirant el mòbil, no fem un examen atent, tenim més riscos de que realment es passi alguna cosa. Doncs a partir d'aquí, doncs, fem aquest examen atent. La jurisprudència ja ens ha marcat una mica el camí de fa molts anys en temes de la inactivitat de l'administració. Temes d'inactivitat de l'administració, en tema de sorolls, i em remonto de fa molts anys, que hi va haver una mica un abans i un després en el nostre actuar com a administració, quan es van començar a condemnar a les administracions per inactivitat de l'administració, sobretot en temes de sorolls. Poso aquest exemple, però podien ser molts, molts altres exemples. Per què ens van començar a condemnar a moltes administracions? Perquè no teníem la capacitat per assumir totes les queixes que teníem i les queixes de soroll, doncs, quedaven que no eren les prioritàries. A partir d'aquí s'ha d'entendre també el ciutadà aquest que es queixa. Quan el ciutadà es queixa, realment és perquè li molesta una situació, la que sigui. I en aquest cas, el tema de soroll, viure en temes de soroll, doncs, va quedar acreditant, doncs, que li afectava el seu dret a la persona, la integritat del domicili, la seva intimitat, una integritat física i moral. I el que ens va començar a dir el jutge és que en temes d'inspecció, en aquest cas, els que van acabar condemnats havien fet inspeccions, però el jutge el que es plantejava és, realment l'administració ha solucionat aquell problema? Podem fer inspeccions, podem obrir expedients, però la solució del problema en si s'ha pogut donar? I aquesta és la qüestió de fons, realment. Quan tenim algun expedient fruit d'una queixa, perquè l'hem obert d'ofici, perquè és fruit d'un pla d'inspecció, tenim un problema i en aquest problema li hem de donar una solució. I és aquest el camí que queda marcada pel que fa a la inspecció. Solucionar el problema dels ciutadans que es presenten les queixes i les d'ofici. A partir d'aquí també, amb el 39-2015, també incorpora la figura del responsable de la tramitació, l'instructor. Que l'instructor fins llavors el teníem molt enfocat en el procediment sancionador. Amb la 39-2015 ja ens enfoca l'instructor com a responsable d'aquell expedient pel que fa a la tramitació i al compliment dels terminis. Hi ha d'haver nomenat en tots els expedients un instructor, que serà el que se'l nomeni, o el titular de la unitat administrativa. Per tant, parlem d'una inspecció, d'un examen atent, d'una possible inactivitat de l'administració i d'una responsabilitat administrativa en aquest tipus d'actuacions. Aquest seria una mica el marc que tenim sobre la taula. La 39-2015, també, que a part de la figura de l'instructor, que és una de les novetats importants també, també s'espera tota l'obligació de col·laborar amb l'administració, de facilitar a l'administració els informes d'inspecció i els actes d'investigació que requereixin pels seus exercicis i les seves competències, amb l'excepció d'entrada a domicili. D'acord? Anem a fer una inspecció i ens trobarem amb una entrada a domicili, amb el concepte de domicili, exactament de les persones físiques, de les persones jurídiques, i aquí sí que ens trobem amb un límit a la nostra inspecció. Com podem salvar aquesta intromissió de l'entrada a domicili? Doncs no vol dir perquè sigui un domicili que no podem fer aquestes inspeccions. Podem requerir-los i que ens deixin entrar, en el cas que hi hagi una obstaculització absoluta, sempre podem anar a la via judicial per tal de requerir a l'entrada al domicili. També és bo a l'hora de sol·licitar judicialment l'entrada a domicili, llavors tenir algun requeriment, alguna resolució municipal que ordeni aquesta inspecció. Que no només sigui llavors a l'inspector, la Guàrdia Urbana, els Mossos, el tècnic que van allà i vol fer una inspecció, que podem demanar al tribunal judicial entrar a domicili, però si ja tenim un incompliment d'una resolució administrativa que llavors s'ordena fer aquesta inspecció, llavors tenim molta més força quan anem al jutjat a demanar aquesta autorització judicial d'entrada a domicili.
També tenim les actuacions prèvies i també l'article 56, que és una de les grans novetats també, que a mi m'agraden, són les grans novetats de la 39-2015, que són les mesures provisionals abans d'iniciar el procediment o durant una vegada ja s'ha iniciat el procediment. Això ho teníem abans amb molta normativa sectorial, sobretot ho utilitzàvem tal vegada més amb la normativa de concurrència pública, però ara la 39-2015 el que ha fet és abarcar i ampliar les mesures provisionals abans o durant la tramitació del procediment en tot tipus de procediment administratiu. S'ha de diferenciar el 56 sobre, molt important també, l'òrgan competent per adoptar aquestes mesures, si és abans o després, que són òrgans diferents. Si ja s'ha una vegada iniciat el procediment, l'òrgan competent serà el que ha de resoldre aquest procediment. En canvi, si és abans d'iniciar el procediment, ha de ser el competent per iniciar aquest procediment. Important també el termini que tenim per ratificar aquestes mesures provisionals. També a concurrència pública teníem 48 hores, que era justíssim per tal que els Mossos, la Guàrdia Urbana, s'ho comuniqués a l'administració competent, i després teníem 5 dies només per ratificar aquestes mesures amb l'intent de notificació, realment terminis molt, molt curts. La 39 ens ha donat una mica de més temps per tramitar aquestes mesures provisionals, per ratificar-les. Tenim 15 dies hàbils per ratificar. 15 dies, tenim que tenir termini, és una cosa important, és una mesura provisional, que hem de ratificar-les en aquests 15 dies. Ratificar-les, aixecar-les, el que es consideri en aquest cas concret. I quines mesures provisionals tenim en aquest cas? Doncs tenim un llistat molt ampli, la 39-2015. Ens deixa la porta molt oberta. Al final d'aquesta sessió també veurem un exemple en temes d'ocupacions d'espai públic en què s'han adoptat mesures provisionals. D'un problema que teníem amb l'ocupació d'espai públic i després amb els trixis, bàsicament, i a partir d'aquí la solució que hi va haver també amb l'aplicació del 56 de la 39-2015. Més coses. L'inspecció de funcionament d'activitats i de declaració responsable també defineix exactament la 39-2015 què és un comunicat, què és una declaració responsable. Ja no cal anar a la normativa sectorial de cada comunitat autònoma, sinó que ja ens fa una definició marc base a la 39-2015. Molt bé. I per això que comentava el Josep Maria de la declaració responsable i la comunicació, tinguem clar que el TSJ de Catalunya durant un temps ens va estar restringint les possibilitats de fer el control de les comunicacions que ens presenten i dir, no, no, és que només tens 3 mesos per poder anar a veure què ha passat amb aquesta, si aquesta comunicació era correcta o no era correcta. Hi ha bastanta sentència del TSJ en aquest sentit. I si se t'han passat aquests 3 mesos, que ells consideraven que era el termini de procediment comú a falta d'un altre, doncs ja t'has d'anar a mecanismes de revisió d'ofici, de la comunicació, que era una jurisprudència molt sorprenent, la veritat, perquè no veiem res a revisar. Això ho va, arran d'un recurs de cassació de l'Ajuntament de Barcelona, el Tribunal Suprem li va esmenar la plana al TSJ de Catalunya i ara tenim jurisprudència clara, també del TSJ de Catalunya, per tant ja consolidada, en el sentit que no hi ha un termini per anar a inspeccionar i controlar la veracitat de les comunicacions prèvies i les declaracions responsables. Per tant, a poc, aquest món de nou, aquest món encara nou, tot i que passen els anys, segueix sent nou, perquè per falta de regulació, de com comprovar les activitats sotmeses a comunicació, que cada vegada són més, doncs se'ns van obrint vies o se'ns van aclarint jurisprudencialment, a falta del legislador, doncs com hem d'anar perseguint aquestes activitats. Bé, després de la 39-2015 hem de fer una miqueta de pas enrere i anar-nos a veure la llei 26-2010, que és la de procediment de Catalunya, que l'anem deixant de banda perquè no l'actualitzen, però segueix sent un gran dipositari de molta normativa, de molta utilitat i de molt d'interès en el tema de la inspecció. Tinguem-la sempre a mà. En primer lloc, recordar que hi ha tot un títol 7è dedicat a les potestats d'inspecció i control, i aquesta normativa administrativa general de procediment comú és la que ens tapa els forats quan, en casos com comentava el Josep Maria, o ara, per exemple, amb el tema de l'ompliment de piscines, tota aquesta normativa que ens va venint als ajuntaments sense un recolzament legislatiu, doncs un s'ha d'anar a les lleis de procediment general i anar a trobar allà les solucions. No ens oblidem mai del ROAS, que sempre estarà allà, per quan no trobem les coses enlloc més.
Bé, doncs l'article 88 de la llei 26-2010 defineix en què consisteix la inspecció i ens diu que té com a objectiu vetllar per la legalitat vigent. I això sí, fer una remissió al que digui la normativa sectorial pel que fa a requisits exigibles en les inspeccions, a contingut i abast de la inspecció. I us he de dir que aquesta remissió és molt útil i alhora una mica decebedora, perquè ja farem un repàs de la normativa sectorial, tot allò que es diu a la normativa sectorial sobre inspecció, i és que resulta que la normativa sectorial de comerç o la de turisme tens un desenvolupament del que és el contingut de la inspecció molt extens, molt concret, molt útil, molt pràctic, que dius, ostres, per què no tinc aquests articles a la llei de procediment general? Per què no tinc la facilitat de tenir un únic text articulat on em digui totes aquestes coses que anirem veient? Aquí hi ha una derivació, això la Generalitat té un problema, que és que les lleis les fa, cada departament fa la seva. I no hi ha una visió transversal en general, costa de trobar-la. I per tant, veus que els departaments que han donat més importància política, entre cometes, a la qüestió del control de les activitats, tenen normatives molt potents, molt desenvolupades i molt útils, però clar, no li pots aplicar a les activitats al costat. I amb això és un problema que acostuma a trobar-nos els operadors jurídics. La llei 26-2010 també conté en l'article 89 una referència al personal que s'encarrega de les funcions d'inspecció i control. I què diu? Doncs li dona la consideració d'autoritat, que després la normativa sectorial és la que ens concreta molt què implica això de ser autoritat, d'acord? Però en general faculta per demanar la col·laboració dels cossos de seguretat, la relativa inviolabilitat d'aquest personal en el sentit que qualsevol coacció, agressió, etcètera, pugui ser susceptible de delicte. La consideració d'autoritat del personal inspector és útil, però clar, trobem a faltar un desenvolupament d'aquesta consideració. L'obligació d'identificar-se, ja veurem que la normativa sectorial la matisa en alguns casos molt útils, i la de mantenir el secret professional, la confidencialitat en aquella informació que obtinguem en les inspeccions. D'acord? No desvetllem coses que no haguem de fer públiques. Parlem de secret industrial, d'acord? A vegades topem amb problemes en aquest sentit. I l'article 89 conté una obligació genèrica i general aplicable a qualsevol persona inspeccionada, quan dic persona voldré dir societats també, de col·laborar amb la inspecció. I l'article 90, que es refereix al valor probatori de les actes. Recordar que les actes demostren allò que es constata directament. Després entrarem més en profunditat, però com a criteri general, les actes d'inspecció han d'evitar les valoracions. Les actes d'inspecció, per tenir un valor probatori superior a la simple paraula de l'inspeccionat, de la persona inspeccionada, han de limitar-se a constatar fets i han de constatar tots aquells fets que siguin possibles. Ja veurem algun exemple. Bé, anant allunyant-nos ara de la normativa de procediment general i anant a la normativa sectorial, trobem en primer lloc la més transversal de les normatives sectorials. Actualment, aquell paper que en el seu dia havia jugat la LIA i que durant un temps, la llei d'intervenció integral de l'administració, i que durant un temps va desenvolupar la PACA, la llei ambiental, actualment el té la llei de facilitació de l'activitat econòmica. És una llei aplicable directament a les moltíssimes activitats, incloses el seu annex, però també allà on no arribin altres normatives, allà on no estigui regulat per altres normatives, s'adjudica el paper de normativa transversal d'aplicació supletòria. Per tant, molt important tenir-la present, encara que ens trobem davant d'una activitat ambiental, una recreativa, etc. En primer lloc, el que ens diu la llei de facilitació és una obvietat. El control posterior es pot iniciar des de la presentació de la documentació. És evident, però sembla que calgui un recolzament legal. I a continuació, diu allò que li ha hagut de dir al Tribunal Suprem, li ha hagut de dir al Tribunal Suprem en el TSJ, per tant, sembla una obvietat, però no ho va ser durant molt de temps. L'administració pot comprovar en qualsevol moment, i això vol dir a futur, en qualsevol moment del funcionament de l'activitat, que es compleixen els requisits de la documentació presentada, requerir qualsevol document o informació que s'estigui obligat a tenir,
No és suficient allò de... Això és una... Al principi ens van barallar amb aquesta postura dels titulars de les activitats. És una activitat comunicada i ja no està regulada. Això se'ns va dir. Ara ja sembla que ho tenim superat. I jo ja l'he comunicada, ja tinc el projecte, ja tinc l'assegurança, no t'he de portar res. No, senyor. Ens ha de portar tot allò que li requerim en qualsevol moment. La possibilitat d'iniciar procediments de comprovació d'ofici per acord de l'òrgan competent o atenent a plans d'inspecció i control. Els plans d'inspecció, que són una eina molt útil, les comentarà el Josep Maria després, però remarcar que la llei dona un caràcter molt formalista a la inspecció, demana un acord de l'òrgan competent per inspeccionar una activitat. No podem anar a inspeccionar si no tenim un acord de l'òrgan competent per inspeccionar. Ens exposem a que algú ens plantegi un recurs al·legant indefensió per algun motiu que ara mateix no se'ns acudeix. En principi parlaríem d'una indefensió formal, simplement. Allò que detectem en una inspecció no passaria a ser legal pel fet que no tinguem un acord de l'òrgan competent que ens digui que podem anar a inspeccionar. Ara, si ens plantem davant d'un jutge, com comentàvem, demanar una autorització d'entrada i no tenim aquest acord de l'òrgan competent per anar a inspeccionar, doncs aquí sí que ens poden aixecar els colors. Per tant, en la mesura del que sigui possible, demanem un acord de l'òrgan competent, anem amb un recolzament darrere o bé senyim-nos al pla d'inspecció. Allà on cal anar perquè hi ha denúncies, perquè s'ha d'anar i tal, doncs com a inspectors busquem un recolzament jurídic que tampoc passa res per demanar-lo. Si és molta feina, evidentment el primer és solucionar els problemes i en cas d'urgència, evidentment s'hi ha d'anar sense haver d'esperar la signatura de ningú. Les inspeccions amb la llei de facilitació econòmica donen lloc als procediments, als dos procediments dels articles 42 i 43 de la llei, que són el de comprovació de requisits formals i el de comprovació de requisits materials. No entraré perquè el que ens dediquem és a la fase prèvia, que és l'inspecció, però recordar que la llei de facilitació divideix allò que puguem detectar formalment, és a dir, a partir de la documentació que ens han presentat, dir això no em quadra, aquí falten papers, la informació no està completa, allò que m'estan dient no s'ajusta a la realitat, no s'ajusta a la legalitat, allò que puguem comprovar formalment respon a un procediment, i n'hi ha un altre per allò que detectem requisits materials a l'activitat que ens han comunicat. Anem allà i descobrim que hi ha un incompliment de la X normativa o que no s'ajusta a la documentació presentada. Això seria un requisit material. I el que és important, la llei de facilitació de l'activitat econòmica ens dona una eina molt potent en forma de suspensió cautelar immediata de l'activitat, de pla, en aquell moment, si podem acreditar que hi ha un risc per les persones, els béns o el medi ambient, o si l'activitat està prohibida per l'ordenament jurídic. I aquí entren en joc, almenys en el cas de Barcelona, els nostres múltiples plans d'usos. Allà on el planejament urbanístic, nosaltres tenim regulat per plans d'usos, jo crec que absolutament tot. No sé si hi ha alguna activitat que no ho estigui, és que se'ns ha escapat. Però tenim en plans d'usos el lloguer de bicicletes, no sé, activitats com aquestes, d'acord? Per tant, qui vengui souvenirs. Bé, allà on l'ordenament urbanístic no permet desenvolupar una activitat, no cal fer el joc del gat i la rata amb la gent i ara et faré tot un procediment per deixar sense efecte i quan el deixis sense efecte ja em presentaràs una nova comunicació i tornarem. No, podem ordenar una suspensió cautelar immediata allà on l'ordenament jurídic no permet exercir l'activitat i l'ordenament jurídic inclou el planejament. I per últim es remet a la col·laboració amb altres administracions i a la intervenció d'entitats col·laboradores amb l'administració degudament habilitades. Recordem que les entitats col·laboradores amb l'administració col·laboren amb l'administració per desenvolupar funcions administratives, per fer la nostra feina. Per tant, obligar la gent a anar a una ECA abans d'iniciar l'activitat seria una intervenció administrativa prèvia, almenys en la meva opinió, i la del legislador estatal a la llei 12-2012. Per tant, podem col·laborar o podem contractar ECAs que col·laborin amb nosaltres o podem exigir via ordenances que es contracti a ECAs per fer controls posteriors, però no es pot sotmetre a l'inici d'una activitat a una prèvia valoració administrativa, incloent d'entitats que col·laborin amb l'administració.
També s'ha de tenir en compte, també una de les novetats de la llei 18, com parlàvem de les activitats amb risc i legalitzables, també és la possibilitat de fer un sancionador de tancament en aquest tipus d'activitats, que fins ara quedava a cost, tenim la normativa sectorial, tenim la concurrència pública, però amb la llei 18 ens permet també, en aquests casos que hi hagi un risc, una activitat il·legalitzable, fer un sancionador de tancament en aquest tipus d'activitats fruit de la inspecció. També és una cosa a tenir en compte, que és una de les novetats i que realment és una eina útil que se'ns ha donat a les administracions públiques justament per solucionar aquest problema. Estem parlant d'afters, d'activitats il·legalitzables que causen moltes molèsties, d'activitats d'aquestes que tenen una llicència i realment no en fan una altra, que s'acabes presentant pel procediment de restitució, però realment llavors quan vas a presentar s'acaben ajustant, després tornen a incomplir. Doncs tenim aquesta eina també, el sancionador de tancament, aquest tipus d'activitats, no només concurrència pública, per solucionar aquest problema. Sí, els sancionadors en general donen molta feina i un diu, buf, ara m'he de posar a tramitar un sancionador. És una eina molt útil. O sigui, jurídicament és una inversió de temps. És dedicar-li temps a una feina que després serà exemplaritzant de cara a tercers. Si hi ha la sensació que jo ho vaig fent i quan em pillin ja ho arreglaré, se'ns van reproduint els problemes i acabem com amb els burros canalles. Si hi ha la sensació que com em pillin em tocarà pagar una multa i em faran tancar igualment, potser canvien. La proposta és fer-ne de tant en tant algun. No es pot anar a sancionar absolutament tot perquè és molta feina. Un ajuntament sense recursos suficients com per moure aquí tot un pla de sancionadors, però fer sancionadors és molt útil i de bo que estalvia feina en el futur. La llei de facilitació, dedico un article als plans d'inspecció i control de les activitats, no sé si ho comentaràs més a fons. Podem fer un apunt bàsic ara, però ho desenvoluparem més cap a la segona part de la sessió sobre la introducció dels plans d'inspecció, que tenim alguna referència anteriorment una mica bàsica, i amb la llei 18 i sobretot amb el reglament el que han fet és desenvolupar el concepte del que són els plans d'inspecció, definint el pla d'inspecció com un acte administratiu i de definir les línies estratègiques i també el que és molt important de definir els recursos humans i materials que ha de tenir aquest pla d'inspecció, perquè voluntat de fer moltes coses, segur que tots els que estem aquí i els que esteu a casa tenim moltes ganes de fer moltes coses, el que passa també hem de valorar realment si tenim la capacitat de fer tantes coses com les que volem. Per tant, les línies estratègies s'han de marcar en el cas que no puguem fer-ho tot i això seria una mica la línia dels plans d'inspecció. Bé, doncs fins aquí el que seria la intervenció transversal, aplicable a qualsevol activitat, tenint en compte això que dèiem de la llei de facilitació, d'acord? Que, en falta de res més, sempre podem acudir amb ella per intervenir sobre les activitats econòmiques. Entrant ja en el que és la normativa sectorial pura i dura, tenim en primer lloc la llei 20/2009, la de prevenció i control ambiental, que el legislador va decidir que només es destinés a aquesta llei, només intervingués les activitats del seu annex sense clàusules supletòries, sense calaixos de sastre, només aquelles activitats dels annexos 1, 2 i 3 estan regulades per la llei 20/2009 i jurídicament ens cansem de dir-ho en el nostre ajuntament que, sisplau, la gent faci servir la llei 20/2009 només per les activitats de la llei 20/2009, però per la nostra sorpresa i fins i tot a vegades quan no l'hem fet servir nosaltres en l'expedient administratiu veus que les sentències segueixen tirant de la llei 20/2009 i et van a dir, escolti, és evident que és una activitat prohibida, ho diu la llei 20/2009 i és evident que s'ha de cessar, ho diu la llei 20/2009. La percepció és que els jutges la segueixen considerant una llei aplicable a qualsevol activitat, la 20/2009. Jurídicament no és el correcte i a vegades desitjo que ens caigui una sentència desfavorable per poder-li ensenyar a algú i dir, veus com tinc raó, però de moment ens succeeix això, estem amb aquesta disglòssia entre el que s'hauria d'aplicar i el que els jutges ens donen per bo. Així, ja que no sé si circularà molt la gravació d'això o no, la sensació és que en temes d'activitats, els jutjats i magistrats van una miqueta, amb algunes honroses excepcions, van una mica perduts. La sensació és aquesta. Hi ha magistrats o magistrades, estic pensant més aviat, molt ficades en el tema, que et treuen articles de reglaments que ni tu recordaves que existissin, però per aquesta excepció te'n trobes amb molts que et compren allò que els hi posis en un informe i que no entren en disquisicions molt complicades sobre quina és la llei aplicable i quina no. La sensació és aquesta, en general, d'acord?
però intentem almenys jurídicament ser correctes perquè no podem confiar en això, hem d'intentar fer les coses bé. Per tant, la llei 20/2009 s'aplicaria a les activitats, als seus annexos, i en aquestes activitats el 68-4, tinguem en compte que quan existeix un article 68-4 estem parlant d'unes quantes modificacions de la llei, d'acord? Per tant, fins a la modificació 4, al legislador no se li va acudir que era interessant regular les actuacions administratives relatives a les visites d'inspecció. Això és com un contingut reglamentari, però com que a dia d'avui seguim esperant els reglaments de la llei 20/2009, doncs vam decidir ficar-ho a la llei perquè faltava un recolzament normatiu a aquestes actuacions que fem amb aquestes activitats. Primer, les visites d'inspecció han de quedar reflectides en un acte d'inspecció, ja ho feien tots. Però el que diu és que arran d'aquest acte cal elaborar un informe relatiu al compliment de les condicions de l'autorització ambiental, dir allò que no es compleix respecte a l'autorització, i atenció al que està entre cometes, que és literal de la llei, de qualsevol actuació necessària posterior. Una habilitació absolutament genèrica a que en aquest informe d'inspecció imposem a les activitats aquelles mesures, tant nosaltres com la Generalitat, per les de l'annex 1, aquelles mesures que considerem necessàries per adequar aquesta activitat a la legalitat ambiental, en aquest cas. Aquest informe, diu, l'informe que s'ha de fer a partir de l'acte, s'ha de notificar al titular en un termini de 2 mesos des de la visita d'inspecció. S'entén que si han passat aquests 2 mesos queda caducada aquell acte, aquella inspecció ja no té validesa respecte a aquesta activitat, d'acord? Donant-li 15 dies d'al·legacions i a partir d'aquestes al·legacions un informe final que s'ha de fer en 4 mesos des de la visita d'inspecció, d'acord? Aquest informe final, la llei 20/2009 contempla que se li doni una publicitat, entenem que exemplaritzant, entenem que ha d'estar a disposició, acció pública ambiental, d'acord? Estem parlant, insisteixo, d'activitats amb incidència ambiental. La gent ha de conèixer, ha d'haver un dret d'accés a aquests informes, d'acord? Diu, amb les úniques limitacions de la normativa que regula el dret d'accés del públic a la informació mediambiental. Jo aquí entenc que s'està referint a la llei estatal, la 27/2006, que inclou algunes limitacions pel que fa a secret industrial, propietat intel·lectual, evidentment la protecció de dades personals, d'acord? És anar-se'n a la llei estatal i veure allà on estan les limitacions. Aquesta informació que ha d'estar a disposició de la ciutadania. Dir que hem detectat amb una activitat amb incidència ambiental que obligui a motivar un procediment de restauració. I, finalment, a partir d'aquest informe final, l'òrgan competent ha de requerir per adoptar les mesures indicades en un termini adequat que no hauria de ser superior als 6 mesos, diu, excepte en supòsits extraordinaris justificats, d'acord? S'entén que hem d'anar per feina, però si hi ha obres que es poden justificar, que es facin en més de 6 mesos, doncs es podria donar un termini superior. Això seria pel que fa a la llei 20/2009, insisteixo, ens estem referint sempre a les actuacions inspectores. La llei 11/2009, la d'espectacles públics, doncs conté una regulació pròpia del que han de ser les inspeccions, molta reiteració respecte al que hem parlat ja i molt més aprofundiment en algunes qüestions. Per exemple, quan diu que, a més de permetre i facilitar les inspeccions, que ja ens ho deia la llei 39/2015, aquesta obligació de col·laborar, precisa que el personal d'inspecció pot accedir a qualsevol lloc, instal·lació o dependència de titularitat pública o privada amb el límit constitucional de l'entrada en domicili. Quan anem a inspeccionar una activitat recreativa, tenim un cert marge d'actuació per la condició d'establiment obert al públic d'aquesta activitat. Dit en altres paraules, no pot ser que ja pugui entrar tothom menys l'inspector. Quan tenim un establiment obert al públic, hem de constatar que allò està obert al públic. Hem de constatar com a inspectors que allà entra tothom. Per què? Per poder justificar un sancionador si no ens deixen entrar en aquella part. Ara, sempre pot haver un despatx al fons, una part de l'activitat que tingui la protecció constitucional de domicili o que simplement sigui el que diu la llei de la jurisdicció, un indret on cal l'autorització del titular per poder entrar. Allà on no pot accedir al públic, doncs sí, haurem de demanar autorització per poder entrar. Per tant, és molt important en les actes d'inspecció discernir la part d'accés públic i la part que no. M'explica més detalladament qui pot fer inspeccions
i inclou la possibilitat de que col·laborin en les inspeccions persones o empreses amb l'especialització tècnica requerida i l'habilitació suficient. De vegades no tenim els coneixements necessaris per valorar aspectes d'aïllament acústic, aspectes de protecció d'incendis. Poden col·laborar amb nosaltres i hi ha una habilitació legal. Explica com ha de ser l'acte resultat de la inspecció i diu una cosa que tots donem per feta, però fins a aquest punt no l'hem vista escrita. Fins a la llei 11 no trobem que els interessats poden fer constar la seva disconformitat i qualsevol observació que se'ls acudeixi. Això tots ho donem per fet. A les actes s'ha de permetre fer constar allò que ens diguin. I és raonable o és recomanable indicar a l'acte que se li ha donat l'oportunitat de fer-ho, encara que no ho vulgui. I per últim, ens diu la llei 11 que si la inspecció constata irregularitats, podem optar entre requerir la reparació en un termini per efectuar-la i diu obrir sancionador si no s'acompleix. És a dir, aquí la llei ens està dient si li dones un requeriment per reparar, després no vagis a sancionar quan has jugat aquesta carta, quan has jugat aquesta partida. D'acord? Nosaltres tenim la teoria de dir, no, escolti, una cosa és la restauració, arreglar les coses, i l'altra és sancionar per aquella infracció que van cometre. D'acord? Doncs atenció amb aquest article. Quan ens diu això d'obrir sancionador, si no acompleixen la reparació en el termini que els hi han donat. Val? I, alternativament, acordar una obertura d'un sancionador adoptant mesures provisionals. Per tant, atenció amb aquests mecanismes que ens diu la llei, perquè amb les recreatives ens hi podem trobar amb algun problema. D'altra banda, aquest article que he dit ens dona una cobertura en cas de que, com comentaven, és que he de sancionar a tothom. Bé, miri, aquí la llei ens està dient no cal, no, ningú anirà per nosaltres per no haver sancionat si hem donat un termini per atendre un requeriment. El reglament d'espectacles també conté els articles 141 i 143 algunes cosetes que ens poden interessar, com el joc de competències entre Ajuntament i Generalitat, recordem l'assumpció de competències per part dels ajuntaments, la qüestió de que el personal funcionari que fa les inspeccions ha d'haver estat designat per l'òrgan responsable, d'acord? I això li dota un caràcter d'agent de l'autoritat, per tant, la típica al·legació que ens ve dient escolti, aquestes persones com sé jo que eren funcionaris d'inspecció i tal? Bé, siguem curosos, d'acord? Expliquem a les actes que ens hem identificat com a inspectors. Si sabem que és una activitat especialment problemàtica, tinguem en compte aquests problemes amb els que es poden sortir. El caràcter d'agent de l'autoritat el cita, però no entra gaire tampoc en profunditat, la possibilitat d'estar acompanyats. I aquesta segona part de la diapositiva és molt interessant perquè ens diu que les inspeccions es poden realitzar quan volem valorar, quan volem inspeccionar el funcionament de l'activitat, les podem fer sense avís previ. D'acord? És allò de, és que si li dic que tal dia vaig inspeccionar, aquell dia estarà tot perfecte. Sabem que no passaran de l'aforament, ho tindran tot a lloc, no trobaré res si aviso abans d'anar. D'acord? Doncs el reglament d'espectacles ens habilita per fer aquestes inspeccions per sorpresa, sorpresives. D'acord? Anem a pillar-los, perquè tenim indicis, pel motiu que sigui, aquesta activitat incompleix. I en canvi, diu que quan anem a inspeccionar aspectes estructurals de l'establiment, equipament o documentació, si anem a mirar si té l'aïllament acústic, tal i com diu el projecte, doncs aquí sí que hem de concertar prèviament dia i hora, s'ha de fer un avís per anar a fer la inspecció amb la persona titular de l'activitat, amb, si cal, el seu enginyer, amb la persona que hi consideri, per poder fer una inspecció amb totes les garanties. Allà on no necessitem fer una inspecció sorpresiva, hauríem de demanar dia i hora per fer les inspeccions i fer-les millor, que al final el que ens interessa és que les coses estiguin bé. Dintre d'aquests articles del reglament d'espectacles, es recorda l'obligació de permetre i facilitar la inspecció, que es facin en presència persona titular, representants o personal. Aquesta és una al·legació també molt típica de dir, oh, és que el dia de la inspecció aquí vau enganxar el cambrer o vau enganxar la noia que estava allà que no sabia de què anava la cosa. Era la persona, era el personal que hi havia en aquell moment a l'establiment i per tant podíem fer la inspecció en presència d'aquesta persona. Recordem la culpa in eligendo, culpa in vigilando, la responsabilitat objectiva dels titulars, etc.
El reglament ens defineix el contingut de l'acte. Ens diu que hem d'identificar l'establiment, l'expectable activitat, identificar les persones que participen, tant sigui de la nostra bàndol com de l'altre, data, hora i durada de la inspecció, lliurar una còpia al moment i en els 3 dies següents l'original a l'òrgan competent de competències sancionadores. Ens acota més els termes en què han d'estar fetes les actes. S'ha de tenir molt present aquestes coses, aquests requisits petits, pel motiu que siguin, perquè quan volem donar-li la força probatòria suficient a aquest acte, imaginem-nos el típic cas d'excés d'aforament, és la paraula de l'inspector que diu que ja hi havia 50 persones contra la paraula del titular dient que n'hi havia 30, la nostra paraula té un valor probatori superior si està reflectida en un acte aixecada d'acord amb les prescripcions normatives. I aquestes serien, en aquest cas, les prescripcions que hem de seguir. Després, doncs, també, aquest mes per requerir esmenes amb un termini adequat per fer-ho, obrir el procediment si no s'atén el requeriment, d'acord? Sempre aquesta via de, primer, restauració voluntària i, posteriorment, sancionador si no compleixen, o bé, directament, com diu la llei, el sancionador. I una caducitat de 6 mesos, això no sempre ho tenim present, d'acord? Quan hem aixecat un acte d'inspecció, tenim un termini per actuar d'acord amb aquest acte. D'acord? Aquí parla de caducitat del procediment, ve a ser un termini de prescripció, d'acord? Des que hem constatat els fets, una prescripció per poder actuar. Aquí ens diu, doncs, arran de què podem anar a inspeccionar, insisteixo, reglament d'espectacles, denúncia, indicis de risc o irregularitats, plans i programes d'inspecció, i a l'article 145 torna a parlar dels plans i programes d'inspecció, que ja serà una explicació que farem més endavant, d'acord? Bé, fins aquí, ja aneu veient, d'acord? Cada normativa sectorial regula el seu propi règim d'inspecció, regula el contingut de les seves actes, regula les funcions que fa el seu personal. Tenim una regulació massa fragmentada, per desgràcia. No sé vosaltres, però jo preferiria tenir tot això, la llei de procediment general, d'acord? I anar tirant d'allà per qualsevol cosa, tenir-ho més uniformitzat. La llei de comerç a mi em fa una ràbia especial, com us deia, perquè és que és molt bona. O sigui, dona moltes facultats a la inspecció, dona moltes explicacions del que es pot fer i del que no, conté una normativa molt exhaustiva sobre inspecció, però clar, només la podem aplicar a comerç, serveis i fires. D'acord? Per tant, allà on anem en aquests casos, tenim una normativa, en la meva opinió, molt bona. D'acord? Jo la voldria, aquesta, en caràcter transversal. En primer lloc, doncs, fa un repartiment de competències entre Generalitat i administracions locals, parla que les actuacions han de ser proporcionades, no discriminatòries, transparents, objectives, vinculades a la normativa en matèria de comerç. Per tant, aquesta llei només la podem aplicar per anar a buscar els aspectes comercials d'aquestes activitats. I fixeu-vos el que diu en el tercer punt, que el personal funcionari, els inspectors, han de ser funcionaris perquè les seves actes tinguin valor probatori, de carrera o interins, però funcionaris, d'acord? Aquesta condició d'autoritat pública que els dona la llei ja ens dona alguna definició del que vol dir. Ens diu, els confereix la potestat de sol·licitar la col·laboració auxili de qualsevol altra autoritat pública, inclosos membres de forces i cossos de seguretat. A l'Ajuntament de Barcelona tenim l'Urbana allà al costat, tot i que a vegades hem de trucar 2 o 3 vegades, no? Però en altres ajuntaments on cal demanar la col·laboració de Mossos, doncs entenc que aquesta funció de gent de l'autoritat empodera per demanar aquesta col·laboració. Fixeu-vos en aquesta obligació. Identificar-se com a inspector, i diu la llei, llevat dels supòsits en què pugui afectar negativament els objectius de la inspecció. Inspeccions sorpreses. És que si jo entro en aquest comerç identificant-me com a inspector, no trobaré res. Ja estaran preparats. I jo el que vull és enganxar-los com li estan donant un preu a un, perquè això és normativa, insisteixo, comercial, d'acord? Li estan oferint un preu a uns i un altre preu a uns altres. Estan sablant els guiris, d'acord? Seria una mica el concepte, d'acord? O els pixapins, val? Quan els de Barcelona anem a Catalunya Interior, som guiris, a tots els efectes. Doncs aquesta previsió tan òbvia de dir, escolti, és que si el personal inspector s'identifica prèviament com a inspector, la inspecció no assolirà els seus objectius. Escolti, doncs per què ens hem d'identificar com a inspectors en aquests casos? La normativa de comerç
dona una escapatòria i diu, ja t'identificaràs després, ja el pillaràs després. Sí, i aquí també el que és important també que els inspectors i els tècnics que van a fer aquestes inspeccions tinguin a la seva disposició un carnet d'inspector per poder-se identificar com a inspector. Que també hi ha alguns ajuntaments que sí que ho tenen, però hi ha molts ajuntaments, que passa amb altres ajuntaments, doncs, que no tenen la possibilitat d'identificar-se com a inspector. És una qüestió que no té un gaire cost, és una targeta, nosaltres a Barcelona tenim una targeteta amb una funda, amb l'escut, que s'imprimeix, i això ja és el carnet d'inspector dels inspectors i dels tècnics. També és important la capacitat aquesta que tinguin de primer de tot poder-se identificar, a part de dir soc inspector, tenir un document acreditatiu que realment acrediti que tu ets l'inspector. Sí, això ens hem trobat a vegades amb recursos que ens diuen és que van venir a inspeccionar però ensenyant una targeta amb el logo de l'Ajuntament, però que no deia quines potestats d'inspecció... Bueno, escolti, és que no ho podem posar tot a la targeta, d'acord? No, no, t'ho diuen, t'ho diuen. No, no, no és suficient amb l'acreditació, sinó que ha de dir que pot inspeccionar. Home, no, d'acord? Això no patim. Però com a mínim que hi hagi una identificació com a personal de l'Ajuntament, i després ja es veurà si aquest personal podia inspeccionar o no. Però com a mínim que la gent sàpiga amb qui està tractant, d'acord? La llei de comerç ens explica molt prolixament les facultats d'accedir lliurement, sense preavís, a qualsevol empresa o establiment i els seus annexos, tenint en compte els límits que estem comentant sempre d'intimitat i domicili, requerir documentació, advertir, requerir esmenes, demanar informació a administracions o entitats públiques i privades, bancs, per exemple, inclosa la informació que contingui dades de caràcter personal de tercers. Ah, això és una empara legal, que és el que ens demana el Reglament de Protecció de Dades. Per poder cedir dades de tercers cal una empara legal, doncs la llei de comerç la dona al personal inspector. Requerir presència de persones a les dependències de l'administració. Tal dia, tal hora, avui al meu despatx, que hem de parlar de tot allò que no veiem clar, de promoció que ha fet el seu establiment, coses d'aquestes. Per poder requerir algú cal empara legal, doncs la llei de comerç la dona. Practicar proves, mesuraments, mostres i la possibilitat d'adoptar mesures provisionals que siguin ratificades en l'acord d'iniciació del procediment. D'acord? També parla la llei de comerç, serveis i fires amb molta intensitat del contingut i el valor probatori de les actes d'inspecció i dels informes d'inspecció. I diu coses com que les actes es poden fer en qualsevol mena de suport i incloure annexos de documentació en qualsevol mena de suport. Vídeos. Actes en vídeos. Això ho podem fer, actes sonores, gravacions de converses, d'acord? Doncs són mecanismes que sempre va bé que una llei ens digui que sí, d'acord? Quines garanties hem de donar? Han d'estar numerades, el contingut que han de recollir... Fixeu-vos en el tercer punt, parla de quan hi ha activitats o serveis electrònics en què no sigui possible estendre l'acte davant la persona responsable, hem detectat una vulneració de la normativa comercial via internet, doncs, notificació posterior de l'acte. Aixequem l'acta electrònica i posteriorment li notificarem al titular de l'establiment, perquè el que hem detectat no ha sigut in situ. El món cada vegada va menys per retos als carrers i més per anuncis a les xarxes. Per tant, són eines que hem de tenir. Doncs aquesta ens la dona molt clarament la normativa de comerç i també la de turisme. Ho veurem. La trobo a faltar transversalment. I parla dels informes. Quan fem un acte? Quan fem un informe? Doncs explica que els informes es fan quan siguin rellevants per aclarir els fets inspeccionats o quan depengui de documentació lliurada amb posterioritat a l'acte. D'acord? Per últim, jo acabo amb el que és el llistat de normativa sectorial, amb la normativa de turisme, la llei de turisme de Catalunya i el seu reglament, que novament un departament, el de turisme, molt proactiu pel que fa al control de l'il·legalitat, que fa una normativa molt extensa pel que fa a la inspecció de les activitats. Això afectaria hotels, hostals, albergs, etcètera, i habitatges d'ús turístic i llars compartides, que és el gran problema que ens trobem a les nostres ciutats. En general, als hotels també hi ha vulneracions, però nosaltres, quantitativament, allò que ens dona més feina de xinos és els habitatges d'ús turístic i les llars compartides. Per què? Perquè són activitats que no estan anunciades, o sigui que estan anunciades a les xarxes. Tu no vas pel carrer i veus això és un habitatge d'ús turístic. La diferència és la gent que hi ha dintre. D'acord?
Bé, parlar de la competència, el mateix. Aquí fa servir el concepte, la llei de turisme de Catalunya és del 2002, de l'època en què els habitatges d'ús turístic no eren un problema i tenia un enfocament molt diferent, la llei, buscava promoure el turisme i fa servir conceptes una miqueta d'aquella època. I això de l'administració turística, d'acord, és un concepte una mica del passat, val? Som administració turística, comercial, d'espectacles i de qualsevol cosa. Però aquí fa servir aquesta definició en general al llarg de la llei. I ens parla de les funcions, assessorar i informar, controlar i verificar, vetllar pels drets dels usuaris, clar. Aquí està molt pensat en que els negocis tinguin de qualitat, el negoci turístic. Però parla d'intervenir en la clausura d'establiments turístics per part dels serveis d'inspecció, participant-hi o duent-la a terme directament. Un inspector pot agafar i dir això s'ha de tancar, pel motiu que sigui. Aquí tenim una cobertura legal. Els funcionaris adscrits als serveis d'inspecció turística, clar, tenim funcionaris adscrits als serveis d'inspecció turística, tenim els nostres inspectors normals de l'Ajuntament, això és el que us deia de la terminologia, val? Llavors, clar, han de disposar d'un títol que acrediti la condició, exhibir-lo, etc. Són aquelles cosetes que algun dia et pots trobar amb un problema, però clar, no podem anar amb 6 carnets allò que expliquin totes les coses, val? Simplement identificar-nos i no generar indefensió a les persones inspeccionades. I aquí ens explica molt bé, molt detalladament, el que vol dir el caràcter d'agent de l'autoritat que té el personal inspector. Allò que dèiem de sol·licitar col·laboració policial i altres administracions, accedir als locals, requerir informació, requerir compareixences, documentació, actuacions mitjançant actes, informes, fer diligències, fer comunicacions. Això és ser un agent de l'autoritat. Doncs això és el que haurien de dir una mica totes les normatives. I explica que hi ha independència total per part dels inspectors turístics a l'hora d'actuar, a l'hora de valorar, a l'hora de decidir, sense perjudici que depenen orgànica i funcionalment de la seva administració. Però un inspector turístic ha de poder actuar d'acord amb el seu criteri, a l'hora de decidir, faig això, vaig allà, entro aquí, entro allà. Ha de tenir una capacitat de decisió. És un agent de l'autoritat. És que sembla a vegades que la normativa no s'ho acabi de creure. I aquestes normatives, sí. Obligació de les persones inspeccionades de subministrar qualsevol informació que se'ls demani i, com diu el parèntesi, en particular, intermediaris i persones que intervinguin, entitats bancàries, també. És donar cobertura legal a actuacions que s'han de fer. Deure de l'inspector, aquí veiem respecte i consideració, ser proporcionals, tot això més o menys ho teníem. I les obligacions dels interessats a col·laborar, a permetre l'accés, tot això ja està vist. Quan parla de les actes d'inspecció, la llei de turisme explica una cosa que dius, ostres, no l'he trobat fins ara, en tota la normativa que hem estat veient, que és quan diu que la signatura de l'acte d'inspecció n'acredita el coneixement però no implica l'acceptació del contingut i la negativa a signar-la no invalida el contingut ni el procediment a que donin lloc ni desvirtua el valor probatori, aquella discussió que tenim sempre, ha de signar, no ha de signar, es nega a signar, què vol dir això? Escolti, és igual una llei, doncs ho tenim a la llei de turisme i que s'ha de fer constar la negativa a signar d'acte i els motius. I la possibilitat de fer informes, també ben explicat, quan sigui adequat pels fets que cal inspeccionar, especialment quan tenim activitats a la societat de la informació, habitatges turístics anunciats per Airbnb, evidentment és molt difícil fer actes. Informes amb el mateix valor probatori que les actes, ho diu la llei, ho diu la llei. El decret de turisme entra una mica més en profunditat, parla, detalla més cosetes, però jo crec que en general tot el que es podia dir ja s'ha dit. I he posat aquí un recopilatori de les diverses infraccions que comporta no col·laborar, obstaculitzar o impedir l'inspecció per tenir-lo a mà. Tinguem en compte el verb, el que us he posat aquí és el verb que fa servir en cada cas, veieu que molt homogeni no és, d'acord? Fa servir tot un terrabastall de sinònims, d'acord? De no col·laborar, d'obstruir, d'obstaculitzar, o sigui que siguem curosos també quan vulguem sancionar algú per aquests fets, per no haver col·laborat en l'inspecció, intentant la mesura del possible fer servir el verb adequat per evitar vulnerar el principi de tipicitat a l'hora de sancionar algú per no col·laborar en l'inspecció. Tinguem en compte això, d'acord?
Sí, seguint el que deia ara també el Xavier Silvestre, amb la uniformització dels verbs i les frases, també hem de recordar tot aquest seguit de normativa, els deures i les obligacions que tenen tant el ciutadà com els inspectors, que vas a cada normativa i cada normativa regula una cosa diferent, no diuen exactament el mateix, tot i que tots segueixen la mateixa filosofia. Llavors, quan les administracions donem trasllat a les deures i obligacions a les nostres pròpies ordenances, llavors posem també, si ja està la llei, ho tornem a posar, però llavors pot ser que es modifica posteriori, amb una normativa ho diu d'una manera, de l'altra a l'altra, sembla que un sigui més extens que l'altre, i són coses que realment s'han de tenir molt en compte a l'hora de redactar o de la normativa, i sobretot el que ens afecta més a nosaltres, que és la nostra potestat, més com a administració local, és donar trasllat això a la nostra pròpia normativa. Anem una mica a la normativa urbanística. Aquí us hem fet una mica el repàs de la normativa urbanística, del decret legislatiu, d'urbanisme, el decret, el reglament de protecció de la legalitat, el dret de l'habitatge, sobretot pel que fa als infrahabitatges, sobre ocupacions, que també són temes que també hem de tenir molt sobre la taula. I en tema d'urbanístic, doncs sí que la jurisprudència des de fa molts anys s'està pronunciant al respecte, i aquí us hem posat 4 o 5 notes sobre realment el caràcter preceptiu de la protecció de la legalitat urbanística, el caràcter preceptiu de les inspeccions que nosaltres tenim l'obligació de fer com a administració. Primer de tot, com a administració, el que hem de fer les mesures preventives per tal d'evitar la consolidació d'aquelles obres il·legals i evitar les execucions subsidiàries, amb les mesures de restauració i sancionadores. Per tant, el que ens està dient és que hem d'adoptar les mesures de procediments de protecció de la legalitat urbanística. No volem anar a fer execucions subsidiàries, volem que realment es restitueixi la legalitat. Primer de tot, la nostra obligació és dictar les ordres de suspensió d'obres, la legalització d'obres, els enderrocs, forçar amb les multes coercitives, que la multa coercitiva, recordem que no és una sanció, té una finalitat diferent. La finalitat de la multa coercitiva és forçar el compliment d'aquella resolució que hem dictat anteriorment. La sanció és com un càstig, tot i que moltes vegades pel ciutadà li crea confusió que sembli el mateix perquè tot és un import econòmic, però la finalitat és completament diferent, la sanció econòmica, la sanció urbanística, de les multes coercitives. Per tant, hem d'adoptar totes aquestes mesures per tal de restituir la legalitat. Jurisprudència també, l'obligació està obligada a reaccionar paralitzant l'alteració de la realitat física que comporta l'actuació i reconduir-la a la legalitat segons el cas. Suspendre, legalitzar, multes coercitives, hem de reconduir la situació. Altres coses també s'ha de tenir en compte és que la sanció penal no obsta que l'administració dugui a terme les mesures de protecció de la legalitat urbanística. Jo també sempre poso el mateix exemple, no sé si heu anat a Menorca alguna vegada, jo és que tenia uns amics a Menorca, i em van portar allà, ai, perdoneu, em van portar allà, tenien un hortet i van fer la seva caseta amb piscina, i jo, com que sé de la matèria, no vaig entrar molt en el tema, però sí que els vaig preguntar, bueno, i què ha fet l'administració amb això que heu fet aquí? I em van contestar, bueno, ara tinc un procés penal, que se li va acabar amb una multa de, si recordo malament, 13.000 euros. No sé com va acabar, però bueno, en aquell moment tenia un procés penal amb un judici, 13.000 euros de multa, i la caseta allà i la piscina la tenien allà. També a Menorca, també, quan passeu per la carretera, sortiu de l'aeroport, i vaig anar molt a Menorca en la seva època, M1, i llavors hi ha moltes casetes d'aquestes amb el molinet. Potser és una situació que realment les hem d'evitar. Les hem d'evitar, aquestes situacions, les construccions. Més endavant, quan veiem els plans d'inspecció, veurem uns quants exemples de plans d'inspecció que realment estan enfocats en municipis, amb molt terreny que no és urbanitzable, de petites construccions, de piscines, doncs un pla d'inspecció enfocat en aquest sentit de perseguir aquest tipus d'actuacions en aquests municipis. Per tant, la sanció penal no obsta que l'administració dugui a terme les mesures de protecció de la legalitat urbanística. Estem obligats a dur les mesures de protecció de la legalitat urbanística. Que el procediment sancionador de protecció de la legalitat no té una naturalesa sancionadora, té una finalitat de restauració urbanística vulnerada. Volem tornar a la legalitat d'aquesta construcció. És la finalitat que tenim al nostre procediment de restitució de la legalitat urbanística. I finalment, un altre punt que també hem volgut anotar és que la transmissió de les finques no afecta la situació urbanística, no aplicació del principi del tercer de bona fe per salvaguardar els interessos generals i l'ordre públic.
la mesura de restauració té una naturalesa real i no personal, com ho són les sancions. No totes les sancions tenen una naturalesa real i no, si real i no personal, o al revés, personal i no real. També recordem també les sancions de tancament dels establiments, també té una naturalesa real i no personal, diferent de les sancions econòmiques. Per evitar també el tercer de bona fe, aquella persona que compra un habitatge, que compra un terreny amb alguna infracció urbanística, moltes vegades se'ns informa, es venen a informar a la nostra administració, escolti, aquí hi ha algun expedient de disciplina obert? Jo trobo que rebem poques consultes al respecte. Rebem poques consultes al respecte. Com a administració tenim eines possibles a la nostra mà per tal d'advertir aquests tercers de bona fe que en aquella finca, en aquella construcció, hi ha algun expedient de disciplina obert que realment, quan faci la compra-venda, s'emportarà aquesta responsabilitat i aquesta restitució. Per tant, recordem també la importància de fer les anotacions al registre de la propietat en aquests casos, d'acord? Sobretot els casos més importants, ampliacions de volum, construccions il·legals, doncs en aquests casos anar promovent per part de les administracions totes aquestes anotacions en el registre de propietat, doncs facilitarien molt protegir aquest tercer de bona fe que moltes vegades està tancat. Després ja anirà per les vies, si hi ha hagut estafa, el que sigui, però ja serà la via penal i la via civil que portarà a terme el particular, però si nosaltres podem ajudar com a administració i tenim l'obligació de fer-ho, doncs anar recordant la importància d'adoptar aquestes mesures d'anotacions al registre. La normativa urbanística, doncs, recordem que bàsicament la disciplina urbanística és una competència bàsicament municipal. Recordem que també l'administració local és la que és més pròxima al ciutadà. Si algú ha de detectar alguna infracció urbanística, el més senzill és que ho detecti l'inspector que està en el territori, l'inspector que està en els ajuntaments. I a partir d'aquí, doncs, les competències, els ajuntaments, tampoc hi entraré molt al detall. Sí que és cert que també tenim algunes possibilitats que, tot i que sí que aquestes competències siguin municipals, doncs hi ha alguns casos en què llavors la Generalitat també pot actuar. Que en siguem conscients també que la Generalitat ens pot fer alguns requeriments als ajuntaments en el cas que detectin alguna infracció urbanística. I ens ho diu el 105 i el 106 del Reglament de Protecció de la Legalitat Urbanística, que ens comenta que quan el departament competent en matèria d'urbanisme tingui coneixement d'una presumpta vulneració de la legalitat urbanística, ha de comunicar a l'administració municipal corresponent els fets que poden vulnerar-se en còpia dels documents que disposi relatius a aquests fets. Aquí també és molt important, també el que deia abans el Xavier, els verbs. Aquí ens està dient que hem de, bueno, la Generalitat ha de comunicar als ajuntaments. És una obligació. S'ha moltes vegades diferenciar entre hem de i podem. Aquí la Generalitat té l'obligació, quan hi ha algun fet, de comunicar-ho als ajuntaments d'aquesta possible infracció urbanística. Hem de. En quin procediment es fa aquesta comunicació? Doncs això ens regula el 106. El 106 el que ens està dient que la Generalitat farà un requeriment al departament competent, un requeriment a l'Ajuntament per tal que en termini de 10 dies i un mes, per les infraccions greus o molt greus, obri expedient. En el cas que l'Ajuntament no obri aquest expedient, llavors la Generalitat té la potestat per obrir ella mateixa aquest expedient de disciplina urbanística. D'acord? També la Generalitat també té la possibilitat d'obrir aquests expedients. Sempre s'ha de fer aquest requeriment previ? Doncs no. Doncs hi ha alguns casos que no. El 106.2 en regula expressament uns supòsits en què la Generalitat no cal que faci aquest requeriment i pot obrir directament el seu procediment de protecció a la legalitat. En quins casos? Han de ser supòsits taxats. Infraccions greus o molt greus, en un supòsit que sigui el de no urbanitzable o sistemes, que no consti expedient, en aquests casos no cal que faci aquest requeriment. La Generalitat ja pot obrir. Les competències són municipals, però hem de ser conscients del cas que l'Ajuntament no actuï i a darrere una altra administració que sí que pot actuar en aquestes infraccions. D'acord? Suposo que tots tenim en ment alguna situació, no d'aquí a Catalunya, però sí que realment és necessari tenir algun mecanisme en cas que l'administració no actuï, tenir algun recolzament d'algun altre tipus d'administració que pugui actuar en aquest tipus d'infraccions greus o molt greus urbanístiques. Les actes i els informes d'inspecció. Doncs
el Reglament de Protecció del Dret Urbanístic també regula expressament quin és el contingut que han de tenir aquestes actes. Un contingut mínim que han de tenir aquestes actes. Les actes d'inspecció urbanística són documents públics en què les persones inspectores fan constar els fets comprovats directament, els fets constatats directament en les seves actuacions inspectores. Què ha de constar? Lloc i data de l'actuació inspectora, identificació de la persona inspectora que la subscriu i de les altres persones presents en l'actuació. Identificació de la finca o obra objecte d'inspecció, descripció dels fets constatats en l'actuació, màxima descripció possible en aquesta descripció de l'actuació, manifestacions efectuades per les persones presents en l'actuació i també poden anexar plànols, fotografies i qualsevol document públic o privat relacionat amb l'objecte de la inspecció. Molt important, fotografies, molt important. A part de la descripció, una bona descripció és molt important, però ja que tenim avui en dia la possibilitat de fer fotografies, doncs fem fotografies, d'acord? Si agafem un expedient dels anys 90, doncs que jo estic recordant un cas d'un expedient dels anys 90, no hi havia fotografies, superior de justícia, què s'havia d'executar, i realment amb la descripció tan pobra que es va fer als anys 90 d'aquelles obres sense fotografies, doncs realment costava molt identificar quines eren aquelles obres que s'havien d'enderrocar i estaven al Superior de Justícia en execució de sentència. Realment, la descripció de les obres que són il·legalitzables, la descripció en el màxim detall possible i fotografies. Jo sempre també dic el mateix als inspectors. No cal fer 50 fotografies, no cal fer-ne 50. Cal fer fotografies poques, clares i entenedores, amb una visió general i una visió també d'exactament les obres que s'estan duent a terme. Que quedin clar. S'ha de ser conscients també en qualsevol acte, en qualsevol informe, que això quan arribi al jutjat, llavors el jutge el primer que farà serà obrir l'expedient i el primer que trobarà serà el vostre informe, el vostre informe dels inspectors i dels tècnics. Per tant, quan més clar sigui aquest informe, molt millor. Quan sigui el jutge o sigui l'altra part o l'interessat, per tant, quan més clar siguin aquestes actes, quan més clares siguin aquests informes, doncs molt millor perquè serà el que comença l'expedient. D'acord? Jo també recordo un acte d'un guàrdia urbà que es limitava a posar les obres, va entrar en el pis, no vam tenir un problema penal de miracle, però estaven fent unes obres en un domicili i el titular del domicili no hi era, evidentment no hi ets quan estan fent les obres, i va dir, hola, puedo entrar i tal, i els paletes devien haver anat a esmorzar o alguna cosa, i es va plantar fins a dintre i va fer constar en acte que les obres que estan no s'ajusten a lo que se pide per on s'ha aventat o alguna cosa així, saps? És un guàrdia urbà. I no sé com això va arribar al jutjat. No sé en quin moment no es va aturar aquesta acta, d'acord? I clar, la sentència es va posar una mica a caldo en el sentit del que deien de fets constatats. És a dir, afortunadament no es va entrar en el tema del domicili, però un fet constatat no és que les obres no s'ajusten a l'assabentat. El fet constatat és quines obres s'estan fent allà. I si s'ajusten o no a l'assabentat ja s'informarà. Però el fet són allò que es pot veure en una fotografia, bàsicament. Sí, sí, també ara estem passant pel cap també l'acte de dir activitat en concurrència pública, activitat de discoteca, i et quedes aquí, que això és molt pobre, com vaig a defensar jo l'activitat de discoteca sense la seva descripció? Definim que és una discoteca, definim que hi ha una pista de ball, definim que hi havia un discjòquei, definim que hi ha música, definim, escrivim, d'acord? Actes d'inspecció, doncs, en temes urbanístics, ara estem en temes urbanístics. Els informes d'inspecció, doncs, igual també. Doncs les persones inspectores també poden fer constar, els fets que hagin comprovat mitjançant els informes que elaborin, suposin a les quals han de reflectir les dades requerides en les actes d'inspecció. Aquests informes d'inspecció urbanístics han de contenir com a mínim les mateixes dades que contenen les actes d'inspecció que hem vist anteriorment. A més, però a part de ja que estem allà, estem en el despatxet, doncs redactant l'informe, doncs també el segon apartat, doncs aquests informes han de valorar si els fets comprovats tenint en compte la classificació i qualificació urbanística dels terrenys afectats i la resta de determinacions de legalitat urbanística que es consideren aplicables poden comportar la vulneració de les determinacions esmentades. Per tant, aquests informes ja anem un pas més enllà i anem a determinar la qualificació i determinem realment si són legalitzables o no. S'ha de tenir en compte també que quan estem allà in situ en una obra, doncs tenim una informació que és més limitada que no quan la que estem en el despatx, que ja podem rescatar totes les llicències, els antecedents, i tenim molta més informació. Més endavant també veurem els informes
de disciplina urbanística que generen un procediment sancionador. En aquests casos ja veurem que, a més, tenim tot un seguit de requisits, a més, que han de constar aquest tipus d'informe. Si és un informe que només genera un procediment de restitució, doncs el que ens diu la llei és que bàsicament hem d'anar cap a aquests àmbits. El valor probatori de les actes i els informes en temes urbanístics, doncs també ens ho regula el text refós i el reglament de protecció a la legalitat urbanística, que aquí entrem molt més a fons ara, d'aquí un momentet. Doncs, però simplement fer referència al 103, que ens diu que els fets constatats per les persones infractores tenen valor probatori sense perjudici de les proves que les persones interessades puguin aportar en defensa dels seus drets o interessos. Important també que el valor probatori es limita als fets constatats directament per l'autoritat de què es tracti. Per tant, jo aquí, com a inspector, puc demanar la col·laboració de qualsevol tercer, visualitzador, convocari, empresa, que ens faci, per exemple, una recerca per internet. A partir d'aquí, jo haig de constatar realment, jo haig de constatar que realment això sigui cert. No puc jo, com a inspector, perquè algú m'ho hagi passat, anar i firmar i ja està. Tot i que sembli una cosa bàsica, també s'ha de recalcar i s'ha de tenir present. Jo, com a inspector, no firmaré res si jo no ho he vist, perquè és el que ens diu la normativa urbanística. El valor probatori es limita als fets constatats directament per l'autoritat de què es tracti. Això ens ho diu la normativa urbanística, però ens ho diuen totes les lleis. La 39/2015 també ens ho diu, la normativa d'activitats també va en el mateix sentit, però ens hem de limitar el valor probatori i els fets constatats directament per a l'autoritat, pel funcionari públic, per l'inspector o el tècnic, o la Guàrdia Urbana, en aquest cas els Mossos, o policia municipal, qui sigui. Només fets constatats per tercers. A partir d'aquí, aquí se'ns obre tot el vessant que estem molt acostumats a fer les inspeccions in situ, anem a mirar una obra, anem a mirar una activitat, anem a mirar un espai públic, però hi ha tot el món de l'internet. Igual que us deia ara, que hem de constatar nosaltres aquestes proves per internet, aquest fet per internet l'hem de constatar nosaltres com a funcionaris, com a inspectors, però també se'ns obre tot un seguit de jurisprudència al sentit sobre quin valor té tot això que hem detectat per internet. Això és prova, no és prova, és vàlid, no és vàlid, com ho hem de justificar? I aquí us hem passat un parell de jurisprudència al respecte, en dos casos. La primera és un tema sobre la medició del Google Maps. Explico una mica els antecedents de com anava. Era un inspector que hi havia un tema de distàncies, si no recordo malament eren quioscos, i entre quiosc i quiosc havia de tenir una distància mínima per donar o no donar aquesta llicència, o aquesta llicència, perquè és molt vell això. A partir d'aquí s'havia de mesurar. Com es va mesurar? Com va anar l'inspector? Doncs no va anar allà, ho va mesurar, sinó va anar a Google Maps i va mesurar. Doncs mira, això fa 150 metres. Per tant, no la puc donar perquè supera els 100 metres, per exemple. I no pot haver aquesta distància mínima. A partir d'aquí ho va mesurar amb el Google Maps. Què ens diu aquesta jurisprudència? Això és vàlid? No és vàlid? S'havia d'haver mesurat que realment la distància aquesta era vàlida o no era vàlida? I el que ens diu, aquí tenim la sentència de l'Audiència Nacional del 2015, esta sala ha declarado en asuntos similares al que se debate que la única prueba con auténtica virtualidad que puede evidenciar la vulneración del derecho a la presunción de inocencia frente a las mediciones de Google Maps no puede ser otra que la de prueba pericial que destruya la presunción que irradia la inspección practicada. Per tant, la prova, en principi, aquesta medició era vàlida i l'altra part no va aportar cap prova al respecte que acredités que això era erroni, que aquesta mesura era errònia. Per tant, el jutge va donar per bo aquesta mesura feta a través del Google Maps. L'altra sentència que us hem portat, també de l'Audiència Nacional, això respon a un procediment sancionador en el qual es valorava si s'havia produït la doctrina penal del delicte provocat. Recordeu que amb els procediments sancionadors administratius són aplicables també les garanties del dret penal. I una de les garanties del dret penal és aquella que no pot anar un policia a la Rambla a preguntar-li a un noi si li dona droga i quan li diu que sí, dirà, te pillé, soy policía.
Això és el delicte provocat. I això invalida les proves obtingudes. Clar, quan es parla per internet, nosaltres, per exemple, amb Airbnb i companyies, ens deien que aquest oferiment que es fa de l'habitatge turístic no tenia per què voler dir que estiguessin fent l'activitat. D'acord? Llavors, clar, nosaltres, per poder constatar que es feia l'activitat, havíem d'entrar a fer una reserva. Això és delicte provocat, entrar a fer una reserva. D'acord? I donant-li voltes al tema, vam trobar aquesta sentència de l'Audiència Nacional, que era el cas d'uns inspectors del Ministeri del Joc, no sé ara mateix quin ministeri seria, però de la Direcció General del Juego, que buscaven casinos il·legals. I la manera de trobar un casino il·legal, per internet, va ser donar-se d'alta i amb la targeta del ministeri apostar, fer unes apostes. I una vegada van constatar que ja es podia apostar il·legalment, llavors van fer la corresponent acta, sanció, etc. Això va arribar a l'Audiència Nacional, i l'Audiència Nacional va, en primer lloc, donar validesa, que això estem parlant de l'any 2015, vull dir que en aquell moment ja va anar bé tenir-ho, validesa a les actes d'evidències electròniques. Un acte d'evidència electrònica és un acte que no es fa al carrer in situ, sinó des del teu despatx, teclejant. Val? Això és un acte d'evidència electrònica. I diu que aquesta acta d'evidència electrònica dejava patent, i objeto era comprovar si es podia jugar, quedava patente l'oferta de joc il·legal en territori espanyol, la valida, perquè jo des d'Espanya podia apostar en aquest casino. I en quant a la impugnació pel tema aquest de la doctrina, considera que no, que l'inspector actuante realizó exactamente los trámites indispensables exigidos en la pàgina per acceder a los juegos. No és que jo provoqui el delicte, sinó que m'estan oferint el delicte. Jo m'estic limitant a omplir allò que em diuen, però no he demanat res que no m'estiguessin oferint. Per tant, amb això es desmuntava també un altre possible problema que ens trobàvem a l'hora d'inspeccionar aquestes activitats. Penseu, per exemple, una qüestió que va sortint de tant en tant, que són aquestes llars d'infants clandestines on una persona a casa seva va recaptant nens, per entendre'ns, els cuida a casa seva i després ja vindran les mares a recollir-los, d'acord? I fa aquest oferiment per xarxes socials. Clar, quina manera tenim nosaltres de detectar això? Oferir-li un nen, és que no hi ha una altra. Això seria delicte provocat? Doncs hauríem de vigilar, de cenyir-nos al que diu aquesta jurisprudència. No fer més del que ens estan oferint via web. D'acord? Si m'estan dient pon el nombre del niño i te diré si hi ha disponibilitat, pongo el nombre del niño i hi ha disponibilitat. Això no és delicte provocat. Seria exemples dels que us podeu imaginar i amb internet cada vegada en tenim més. Bé, abans de la pausa, perquè ja comencem a arribar al punt de bloqueig, no?, que hem de fer baixar amb cafè, un parell d'exemples només, ja més pràctics, del que és això que estem parlant tota l'estona, el Josep Maria, de fets constatats, fets directament constatats. En primer lloc, recordar, un recordatori molt ràpid, que la presumpció de veracitat de les actes admet prova en contra. Allò que diem iuris tantum admet que ens demostrin el contrari. Què són fets constatats? Per exemple, aquest cas que ens vam trobar en una sentència del 2013, el valor probatori, aquí el tema va ser m'estan constatant o no, o estan fent una valoració. No us ho llegiré tot, d'acord? Simplement explicar-vos que això va ser una inspecció en la qual els inspectors van entrar a una botiga, a presumpta botiga de conveniència, que no podia, no era de conveniència, era d'alimentació normal, que no podia obrir el dia de Nadal del 2011, i van aixecar acta, on deia, ho teniu cap al final del paràgraf, establiment obert el dia 25 del 12, no respectant prohibició d'obertura en festiu especial. I el que discutia la persona que havia rebut la sanció era dir, jo no estava obert al públic, van entrar perquè jo estava amb un amic, estaven mirant coses allà dintre, però jo no estava atenent a la gent, no tenia l'establiment obert, d'acord? I el que diu la gent que va aixecar l'acta aquesta és dir que aquesta frase que us he dit ara ja lleva implícita l'apertura o realització activa de l'activitat comercial. Això és un terreny de joc molt perillós. I en aquest cas, us estalvio tota la sentència, se'ns va donar la raó perquè la versió del titular de la botiga era molt contradictòria. Primer deia que estava ensenyant-li un amic una cosa, després que havia entrat per aixecar les càmeres frigorífiques i no sé què, l'amigo no apareció nunca, d'acord? Però l'acta era fluixa de nassos, d'acord? I tot i que una acta que entrava amb consideracions implícites, ja anem malament,
Va acabar dient la sentència que la presumpció de veracitat dependerà que els fets hagin sigut directament constatats i s'acompanyen tots els elements probatoris. En aquest cas va donar la raó a l'acte perquè, insisteixo, per part del titular de l'activitat, la versió exculpatòria va ser fluixa no, lo siguiente. Però s'ha d'intentar evitar aquestes consideracions. Ara, a vegades ens en sortim. L'altre exemple que us volia portar és una activitat presumpta de discoteca. Això és perquè veieu fins a quin altre extrem ens podem anar. Local de planta baixa, un comercial tal, es realitza, això és el que diu l'acte tal qual, es realitza una activitat musical discoteca a la planta baixa, disposa d'espai per ballar davant de l'escenari, sobre l'escenari hi ha un DJ, es comprova que l'equip de música, bla, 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 les taules del local es troben distribuïdes per tot l'espai i no estan clavades a terra, en el moment de la inspecció hi ha clients ballant i consumint begudes, i us volia ensenyar, sense entrar en detalls, això és la part que heu vist fins ara, però veieu que la planta soterrani es troba diàfana, sense material acumulat, es veu clarament que no s'utilitza, aquí expliquen coses de l'activitat, però en aquest acte d'inspecció posterior, activitat diferent de la llicència, tot això, tota aquesta explicació, los agentes acceden a l'interior, se encuentra plena actividad, se encuentra la actividad de discoteca, se reproduce música, se sirven copas, escenario en el cual están bailando... Ja veieu, unes actes que jo consideraria bastant correctes, amb un informe posterior, acte barra informe, on es considera que en les inspeccions es comprova que l'establiment ocupa els dos locals, disposa d'una gran barra central, al fons hi ha un escenari sobre el qual hi ha un disc jockey, que reprodueix música, espai diàfan on la gent balla. Jo crec que aquestes actes, aquestes dues actes i aquest informe respondrien prou bé a allò que estem dient de fets constatats. D'acord? El que hem d'evitar, i això ho diem sempre, i en aquest cas es va fer correctament, és no dir, considero que s'està fent una activitat de discoteca. Val? Doncs per sorpresa nostra, no el jutjat, el TSJ, o sigui la sala, considera que la fuerza probatoria no s'extiende a les calificacions o juicios de valor que s'hagan constar en l'acte i en aquest cas, si ho llegiu en calma, confirmamos el criteri de la sentència d'instància, on hi ha dues sentències, al no apreciar elementos suficientes per a concluir l'encaje de la conducta en la infracció grave. Considera que no ens havíem cenyit a fets constatats, que tot això que us he ensenyat de l'expedient real eren simples consideracions. D'acord? Això una mica és per dir que ningú ens garanteix tenir èxit. I en aquest cas, jo per mi és especialment flagrant. Estem parlant de dues sentències en un cas bastant de llibre. Però quedem-nos amb la part bona. Es van fer les actes correctament. Nosaltres hem arribat fins on podíem arribar. Els inspectors van fer el que havien de fer. Van aixecar acte de fets constatats, fotografiats, etc. L'expedient hi és. Després pot ser que no ens donin la raó. Simplement penseu que no sou els primers, si us passa. D'acord? A l'Ajuntament de Barcelona també li passa. Aquesta altra sentència que us volem ensenyar, aquí us estalviem tot l'expedient i tot, perquè ja amb la sentència ja queda prou clar com els fets constatats poden ser fets no constatats. D'acord? Poden ser casos en què no ens deixen entrar. Quan no ens deixen entrar en una festa secreta, per entendre'ns, clandestina, darrere de la persiana veiem que alguna cosa està passant però no tenim manera de constatar-ho, a l'acte es fa, el que diu la sentència, no se permitió el acceso a la inspección, però què diu? Conforme se constata en el acta levantada por agentes, los gritos eran audibles desde la vía pública, cantos, gritos y alborotos de clientes y ruidos musicales provenientes del interior. Fets constatats. No estic dient hay ruidos, no. Des de la via pública, és això, des de la via pública, fet objectiu, escolto cantos, gritos, alboroto de clientes i ruidos musicales. D'acord? No ens limitem a posar, hi ha una festa clandestina però no hem pogut entrar. Hi ha fets que es poden constatar. Prueba de cargo suficiente, i fixeu-vos en negreta que diu, aunque no fuera ratificada, aquí va haver un error a la tramitació, un acte d'aquesta s'ha de ratificar. Hi ha una certa oposició, doncs fins i tot en aquest cas ho vam salvar en seu judicial, els agents van anar en seu judicial i ho van ratificar allà i passaron el filtro de veracidad, diu, i a sota explica una miqueta la contraversió. Acabo, almenys jo, si no vols dir res més tu, perquè acaba sent l'hora. Anem a esmorzar. Sí, exacte.
Amb aquesta sentència, per dir-vos que no li feu gaire cas, però que la tingueu a mà, d'acord? Aquesta és una sentència de l'Audiència Nacional del 2016 on diu el contrari del que us hem estat explicant fins ara. No és necessària una prova directa de los hechos bastando que la convicción se obtenga mediante pruebas indirectas. Què va passar aquí? Això és un cas que, igual els futboleros ho recordin, que va haver unes baralles multitudinàries a la Corunya, això ja fa anys, arran d'un partit entre l'Atlètic de Madrid i el Depor. Allò va ser, jo sí que va ser una insurrecció, d'acord? O sigui, tota la Corunya en flames, per entendre'ns. I la Lliga de Futbol Professional, va aixecar uns informes del que havia passat i ho va passar al Ministeri d'Esports perquè obrís expedient sancionador als clubs, d'acord? Als clubs, l'Atlètic de Madrid i el Depor, no recordo qui dels dos era l'inicial responsable, que no havien pres les mesures suficients per evitar que passés això. Clar, això va ser una tangana multitudinària i evidentment no hi havia un inspector allà al mig de la tangana apuntant el que estava passant, d'acord? Però feina tenien amagant-se, d'acord? Però hi havia càmeres de televisió, hi havia notícies, hi havia actes de la policia que més o menys podien dir tal, i a partir d'aquí van arribar a la convicció que hi havia hagut un error en les mesures de seguretat dels clubs. Per què us dic que no li feu gaire cas però que la tingueu a mà? Perquè les proves indirectes no són prova. Però si alguna vegada, pel que sigui, ens hem plantat ja al jutjat amb unes actes fluixetes i diem, hòstia, aquí potser no hem sigut prou directes, traiem aquesta sentència de l'armari i diem que l'Audiència Nacional diu que s'admeten proves indirectes. I si cuela, cuela. Sempre és millor dir-ho que perquè ho diu l'Audiència Nacional que no dir-ho nosaltres i que hi hagi sort. Jo, de tota manera, no em fiaria molt d'això, intentaria sempre constatar els fets directament. Molt bé. Doncs continuem on ens havíem quedat, que era una explicació senzilla sobre les entitats col·laboradores pel paper que tenen a la inspecció, d'acord? Com a col·laboració amb l'inspecció. En primer lloc, dir que la gran regulació de les entitats col·laboradores la trobem a la llei 26/2010, dintre del capítol de potestats d'inspecció i control. Per tant, és molt evident quin paper juguen aquestes entitats. Aquests articles del 91 al 99 regulen molt prolixament, molt extensament, la definició de les entitats, com s'habiliten, el registre, quines obligacions tenen en tant que entitats, com se les supervisa, quin règim sancionador pateixen les entitats col·laboradores, no com a conseqüència de les activitats, no, elles, com se les sanciona a elles, però clar, són tot un seguit de prescripcions que això són d'interès per a algú que vulgui crear un sistema d'habilitació d'entitats. Si algun ajuntament té aquesta inquietud, que ens ho pregunti i li explicarem. A Barcelona tenim fet un sistema, però és una explicació molt llarga i donaria per tot un curs, d'acord? Jo el que he volgut destacar, el que hem comentat que seria més interessant, seria quan la llei, quan aquests articles diuen que les actes, informes i certificacions que emeten el personal de les ECAs tenen la mateixa validesa jurídica que els emesos pel personal de l'administració. Per tant, tot allò que hem dit del valor probatori de les nostres actes, de les actes de funcionaris, si és una ECA degudament habilitada, també té aquest valor probatori per llei 26/2010, d'acord? Per tant, una mica tota aquella jurisprudència de personal laboral, personal contractat i tal, no té valor probatori el que diguin, menys si és una acta degudament habilitada. Dir també una cosa, quan es diu que les actes que aixequi personal laboral o contractat no té valor probatori, vol dir que no té el valor probatori privilegiat de les actes d'inspecció dels funcionaris. No vol dir que no demostrin res. Simplement no tenen aquella força que en cas de contradir-se amb la paraula de l'interessat mana l'acte. No, en aquest cas la prova és una mica més fluixa per part nostra, però si personal contractat no, nosaltres a Barcelona tenim els vigilants de l'àrea verda, que és personal laboral, i aquesta gent fa denúncies, fa fotos, i allò acaba tenint un valor probatori suficient, menys que hi hagi una prova en contra que realment desmunti el que fan. El jutge valorarà la prova que m'aporten amb la prova que hi hagi en el sentit contrari. No vol dir que tinguin zero valor probatori, vol dir que és un valor no privilegiat. Però en el cas de les ECAs sí que tenen aquest valor privilegiat, les actes, informes i certificacions que facin. Insisteixo, valor privilegiat que admet prova en contrari, d'acord? Però ja partim d'una posició d'haver desvirtuat la presumpció d'innocència.
fixeu-vos, dintre del règim sancionador que tenen les ECAs, es considera infracció molt greu emetre informes, certificacions o actes que continguin falsedats o inexactituds greus. D'acord? Tenim instal·lat un sistema de control, insisteixo, no podem ja demanar-li a les ECAs que ens facin el control previ, en general sí que es pot amb l'annex 3 de la PACA, si no recordo malament, però allà on una ECA hagi certificat el que sigui, les falsedats, no només ens hem de dirigir contra el titular de l'activitat per dir, escolta, que m'has certificat una cosa que no era, hem d'anar contra la ECA, és una infracció molt greu, i si no es fa, si no es va contra les ECAs, no es manté un sistema que s'aguanti. D'acord? Les ECAs han de tenir por que se les sancionin. I fixem-nos que parlem de multes de 100.000 a 1 milió d'euros i retirada de l'habilitació de l'entitat o del seu personal tècnic. D'acord? Per tant, s'ha de ser contundent amb les ECAs si en algun cas hi haguessin falsedats o inexactituds greus en els seus actes d'informes. Val? Tinguem-ho present. Clar, aquest valor que se li dona a la feina que fan també et comporta comporta una gran responsabilitat. No recordo quina pel·li ho deien, això, però s'ha de tenir en compte. I anem pels plans d'inspecció. Plans d'inspecció hem de partir de la transformació, d'aquesta transformació que ja es va començar a produir el 2006, parlem del 2006, ja fa molts anys d'això, és una transformació que encara ens està costant d'implantar a les administracions, que és la raó, amb uns conceptes bàsics, que és la raó imperiosa d'interès general i el control ex post. Anem a definir una mica què és el que ens va començar a definir ja en el seu dia, què és això de la raó imperiosa d'interès general, i ens ho van definir la jurisprudència, el Tribunal de Justícia, amb conceptes com l'ordre públic, la seguretat pública, la protecció civil, la salut pública, la preservació de l'equilibri financer, la protecció dels consumidors, la lluita contra el frau, la protecció del medi ambient i de l'entorn urbà, la sanitat animal. Doncs tots són uns conceptes que són els que justificarien aquest règim d'intervenció administrativa abans de l'inici d'aquesta activitat. Totes aquestes restriccions han de venir motivades amb un d'aquests conceptes. Si no està motivada amb un d'aquests conceptes, llavors ens trobaríem amb un règim de comunicació i un control ex post, un control a posteriori. Tots aquests conceptes també s'han incorporat ja amb la normativa espanyola, la 39-2015, també fa alguna referència a la raó imperiosa d'interès general quan parla de matèria de silenci administratiu. Recordem també que el silenci administratiu per defecte és positiu i en el cas que les administracions vulguin implantar un sistema de silenci negatiu, llavors en aquests casos s'haurien de justificar objectivament amb alguna d'aquestes raons imperioses d'interès general. S'ha de tenir en compte també que aquest control ex post cada vegada el tenim més implantat en el nostre dia a dia i que cada vegada està com més definit del que és el control ex post. I un dels mecanismes que tenim per fer el control d'aquest posterior de l'inici de les activitats són els plans d'inspecció, que és una eina que tenim les administracions. També volia fer referència al concepte de la confiança legítima i la intervenció administrativa mínima per a l'inici de l'activitat, que també és una de les filosofies del control ex post. Què és això de la confiança legítima? La confiança legítima és, jo com a administració confio legítimament que aquest ciutadà complirà tota la normativa i ho farà tot bé. Per tant, iniciï l'activitat i en tot cas ja vindré llavors a posteriori a comprovar-ho. Aquesta confiança legítima, tot això ve d'un concepte més europeu i potser als països més nòrdics potser sí que és de més fàcil compliment la confiança legítima i en els països més del sud d'Europa costa més implantar aquest sistema. Això és objectivament. A partir d'aquí, una de les eines que tenim, com deia anteriorment, són els plans d'inspecció. He volgut fer èmfasi també al preàmbul de la llei 16-2015, que ja no està vigent, tots ho sabem, però els preàmbuls, que és quan t'explico una mica de per què de la normativa, per què s'aprova aquesta normativa, hi havia una frase que ens deia: passar un règim de control posterior basat en la confiança legítima, aquest concepte que us he comentat anteriorment, comporta una necessitat. I aquesta necessitat és la d'establir un règim sancionador per als casos en què s'incompleixi la norma. La filosofia és, molt bé, jo com a administració confio legítimament que tu ho faràs molt bé. Això sí,
a la que realment aquesta confiança ha quedat trencada amb defraudes, doncs llavors tot això ha de portar unes conseqüències. Ha de portar unes conseqüències. I hem d'anar cap aquí. Aquest és el camí que ja es va obrir en el seu dia. Actualment ja tenim l'article 44 de la llei 18-2020, que és el que ens regula els plans d'inspecció. Recordem que els plans d'inspeccions s'han d'aprovar anualment, les administracions públiques han d'aprovar anualment plans d'inspecció. Recordem, també tornem a la frase d'Albert una altra vegada. Aquí ens estem dient que les administracions hem d'aprovar anualment un pla d'inspecció. Tenim l'obligació, hem d'aprovar un pla d'inspecció. Un pla d'inspecció i control de les activitats subjectes al règim de control posterior per a complir les tasques de control a què obliga aquesta llei. Anualment, aquests plans d'inspeccions els hem de publicar. Igualment, a part d'aprovar-los, els hem de publicar a la web, en el portal, i també el que és molt important, també, han de fer constar aquests plans d'inspecció els recursos humans i materials que destinem com a administració a l'execució d'aquests plans. Per què és important, també, definir quins són els recursos humans i materials que destinem a aquests plans d'inspecció? Perquè han de ser uns plans d'inspecció realistes. Realment, que tinguem la capacitat de dur a terme el nostre propòsit, amb uns indicadors, que això també veurem alguns exemples, amb uns indicadors que ens indiquin realment quin és el grau de compliment d'aquest pla d'inspecció, aquesta validació d'aquests comunicats posteriors. A partir d'aquí, això està pensat per les grans administracions? No. Això no està pensat només per les grans administracions. Hi veurem uns quants exemples que realment petites administracions estan fent els seus plans d'inspecció, de verificació del control de les activitats i realment controlen fins i tot el 100% de les activitats comunicades en els seus municipis. Que tal vegada un municipi més gran fins i tot costa més de donar compliment al 100%. Aquí ve un petit esquema per la diferència que hi ha hagut entre el règim de llicència i la comunicació o la declaració responsable, que amb la llicència suposava tot un seguit de tràmits abans de poder iniciar aquesta activitat, i amb la comunicació presentes el comunicat i inicies l'activitat. Tot això està pensat per facilitar l'activitat econòmica, el treball, i a partir d'aquí també hem de tenir en compte que, esclar, fa molts anys també, quan estàvem en el règim de llicència, quan tots els bars eren llicència, havien de presentar el control inicial abans d'iniciar. Clar, què és el que passava a efectes pràctics? Doncs que moltes vegades s'iniciava l'activitat sense poder tenir encara tot el control de la llicència, el control previ, amb el control inicial, i l'activitat estava en funcionament. Era el sistema normal, de fet. Bé, que no m'he atrevit a dir tant, però sí que realment, però clar, també aquell empresari cobra un negoci, ha de tenir el negoci amb el lloguer pagant i tot això esperant que l'administració li contesti, doncs tot això, hi ha hagut aquest canvi, que per mi és un canvi molt positiu perquè fa a l'inici de les activitats, però també ens comporta l'obligació a l'administració de comprovar que tot això estigui bé. Si no ho fem abans, ho hem de fer després. Amb els controls que preveu per la normativa de la llei 18, que sigui el control material o el formal, que no hi entrarem avui en aquesta sessió, però que sapiguem tots de l'existència d'aquests controls formals i materials en el control de les activitats. En el règim de la llicència, la inspecció era molt menor. En el règim de la inspecció, en el règim de comunicació, la inspecció ja veu que puja i que està en verd, per tant, ha de ser molt major el règim d'inspecció que no passa en el règim anterior, el del control ex ante. Quins deures tenim com a administració? Doncs la llei de facilitació ens diu que el deure de l'administració pública és de garantir el compliment de la normativa aplicable a les activitats econòmiques mitjançant l'execució dels plans d'inspecció i control corresponents. Tenim un deure, a part del verb ha de, sinó que tenim aquest deure com a administració de garantir el compliment de la normativa aplicable i l'execució dels plans d'inspecció. Com que ja es pressuposa que tenim un pla d'inspecció perquè ens ha obligat anteriorment a tenir-lo, doncs ja es pressuposa que l'hem d'executar, aquest pla d'inspecció. Com es poden iniciar? Doncs d'inici, d'ofici, per acord de l'òrgan competent, atenent els plans d'inspecció. I tornem a l'article 44 una altra vegada. Per tant, ens interessa més fer èmfasi a l'apartat segon de l'article 44.
que es preveu que en l'execució dels plans d'inspecció i control de les activitats a què fa referència l'apartat primer, les administracions públiques que ho necessitin poden disposar de l'ajuda i col·laboració d'altres administracions i també d'entitats col·laboradores de l'administració degudament habilitades de conformitat amb el procediment establert per reglament. Per tant, s'obre aquesta via, que almenys la tenim oberta, per tal que també les administracions tinguem la col·laboració de les entitats de control. El decret, el del 2022, el decret del reglament de la llei de facilitació, ens desenvolupa encara més el concepte aquest del que serien els plans d'inspecció. Què ens preveu? Que les administracions públiques han d'aprovar anualment, una altra vegada, els seus plans d'inspecció i control d'acord amb els principis de proporcionalitat, no discriminació, transparència i objectivitat, i han d'estar vinculades clarament i directament a l'interès general que els justifica. Hem de recordar també, en aquest punt, que les administracions hem d'aprovar els plans d'inspecció, però amb quina finalitat? Del compliment de la normativa. A partir d'aquí, tot han de ser fer inspeccions i obrir expedients amb la voluntat també de la transparència, que quedi clar, i la seva publicació dels plans d'inspecció, que els ciutadans sàpiguen que estan subjectes a un pla d'inspecció i que segurament o molt probablement li tocarà fer una inspecció de la seva activitat que vostè ha comunicat, doncs també això és una mesura dissuasòria d'incompliments d'infraccions. Això ja vulguis que no, ja seria un element a tenir en compte. Vostè sap que li aniré a inspeccionar perquè està en el meu pla d'inspecció. No sap quan ja aniré a inspeccionar-lo, però sap que aniré a inspeccionar-lo. Quina és la voluntat? Voluntat d'obrir expedients? Jo sempre dic el mateix, és que no vull obrir més expedients. Ja en tinc prou d'obrir expedients. Jo vull que el compliment de la normativa, amb els mitjans que faci falta. Aquest és l'objectiu de la inspecció, el compliment de la normativa. Cada òrgan competent aprova el seu pla d'inspecció i el que és molt important també, que s'ha de publicar a la web corresponent i s'informa a l'oficina a l'OGE perquè també sigui publicat i el portal únic de les activitats econòmiques. Per tant, sí que és important també donar-ne difusió. No només que sigui un pla d'inspecció que es limiti únicament que tingui un caràcter organitzatiu intern, sinó que és important també que se'n doni trasllat a totes les activitats de la ciutadania que existeix un pla d'inspecció, que realment anirem a verificar aquestes activitats i que realment quan anem a fer aquestes inspeccions el grau de compliment de la normativa també es redueixi. Aquesta és la voluntat, una de les voluntats que tenen els plans d'inspecció. A partir d'aquí, doncs també altra normativa que ens justifiquen també els plans d'inspecció, doncs veiem també el text reforç de la llei municipal i de règim local de Catalunya, que ens preveu que s'han d'establir i planificar els procediments de comunicació necessaris i els de verificació posterior del compliment dels requisits. Igualment, ens preveu que hem d'establir els mecanismes per tal de fer el control de verificació posterior. A la llei reguladora de bases locals, doncs també, las entidades locales deberán establecer y planificar los procedimientos de comunicación necesarios, así como la verificación posterior del cumplimiento. También es preveu l'obligació. Hem de, deberán de. A llei de comerç, serveis i fires, doncs, tres quarts de lo mateix. També han d'establir anualment els plans d'inspecció. L'única diferència hi hauria en els plans d'inspecció urbanístics. Si en activitats sempre fem servir el mateix verb de hem de fer els nostres plans d'inspecció anuals, en temes urbanístics, el reglament de protecció a legalitat urbanística, aquí ja ens difereix una mica. Què ens està dient el reglament de protecció a legalitat urbanística? A l'article 98, que correspon a les administracions competents per exercir la potestat de protecció a legalitat urbanística, inspeccionar els actes i les omissions que puguin vulnerar la legalitat urbanística i per organitzar l'activitat inspectora poden elaborar plans d'inspecció que fixin les prioritats d'actuació. Aquí ens està donant la possibilitat que podem elaborar plans d'inspecció. A mi que també aquestes disfuncions normatives, que sembla que en totes les normatives hem de, i en canvi en urbanisme podem. Si nosaltres des de la nostra administració considerem que és necessari fer un pla d'inspecció urbanístic, doncs tenim aquesta possibilitat d'aprovar-lo.
Anem a definir què és un pla d'inspecció. Doncs tenim la sort d'allà que ja ho tenim definit. Dic sort perquè fins ara, fins al 2022, que no teníem definit com a tal que era un pla d'inspecció. Des del 2022 ho tenim definit. Per tant, com us ho defineix el decret de la llei de facilitació? Doncs ens ho defineix com un acte administratiu. Ja partim d'una base que ens defineix com un acte administratiu. Hi havia algú que ho qualificava com una disposició de caràcter general. Per tant, aquí considerem que és un acte administratiu. Quina finalitat té aquest acte administratiu? Definir les orientacions estratègiques en l'àmbit que es determini del control de les activitats. Per tant, orientacions estratègiques. Tampoc cal definir-ho tot fins al màxim detall, sinó l'orientació estratègica que vol seguir la meva administració per tal de verificar el control de les activitats ex post. Per què? En quina finalitat? La comprovació i verificació de les activitats que han d'executar l'administració pública amb la finalitat de garantir que es compleixin els requisits de la llei 18-2020, que recordem que és el control material i el control formal. Per tant, el pla d'inspecció és un acte administratiu amb orientacions estratègiques per tal de fer la comprovació i verificació de les activitats del control ex post. Què ha d'incloure aquest pla d'inspecció? Ja el tenim definit. Què ha d'incloure aquest pla d'inspecció? Doncs a l'apartat segon ens ho defineix què és el que ha d'incloure. El pla d'inspecció recull la informació necessària per a dur a terme les inspeccions que s'inclouen, la seva priorització i els recursos humans i materials que s'han de destinar a l'execució del pla. Tornem a tornar a parlar dels recursos humans i materials que s'han de dur a terme per executar aquest pla. Informació necessària per dur a terme aquestes inspeccions. Les que s'inclouen. Estem parlant de les que s'inclouen. Han de ser totes. Estem parlant de les que s'inclouen. No necessàriament han de ser totes. En funció dels nostres recursos humans i materials i les prioritzacions. I només s'ha de centrar en el control ex post, en el control dels comunicats. Vol dir que tota la resta que no és necessari o que no pot incorporar-se en el meu pla d'inspecció. Doncs l'apartat tercer també obre la porta ja de forma formal i de forma fefaent que el pla d'inspecció ha de preveure les activitats subjectes al règim de control posterior en els termes que cada òrgan competent consideri adequats a l'interès general, així com les activitats subjectes al règim de control previ que en garantia del mateix interès consideri necessàries. Per tant, tot i que ja anteriorment ja de facto els plans d'inspecció, alguns ja incorporaven també el control previ que tinguin control previ de les llicències d'activitats, doncs en aquest cas també ho preveu expressament que el pla d'inspecció no només es pot cenyir al control posterior, el control ex post, sinó que també es pot cenyir a les activitats del control ex ante, el règim de llicències. Per tant, ens deixa el marge molt obert a el que vulguem incorporar en el nostre pla d'inspecció. Més endavant veurem també en alguns exemples que està molt cenyit a les necessitats de cada administració que tingui en el seu municipi. Pot ser un municipi, té unes necessitats, i un altre municipi té unes necessitats completament diferents. Això també ens passa, vulguis que no, una mica a Barcelona. A Barcelona tenim 10 districtes, les necessitats d'un districte com Ciutat Vella són diferents d'un altre districte, com per exemple Nou Barris, un altre districte. Doncs tenim unes necessitats diferents. Per tant, cada municipi té unes necessitats diferents en funció de les seves característiques. Per tant, cada pla d'inspecció pot ser diferent i hauria de ser diferent en funció de les seves necessitats. Si no, ja es faria un pla d'inspecció general per tot Catalunya. Per tant, cada municipi s'ha d'adaptar a les seves necessitats i sobretot als seus recursos humans i materials. Quins aspectes s'han de tenir en compte a l'hora de fer un pla d'inspecció? Això diem que no està a la normativa, però sí que a l'hora d'implantar-se és molt important també definir un responsable pel seguiment de pla d'inspecció. Un responsable, diguem-li la figura que sigui en cada administració, però sí que és important definir un responsable pel seguiment del pla d'inspecció per tal que sigui un èxit. El màxim de concret possible, evitar interpretacions. Si hem de definir exactament què és el que anem a inspeccionar i com ho anem a inspeccionar, és important definir exactament en aquest pla d'inspecció què és el que volem controlar. Tots sabem que llavors ens posem sobre la taula un paper i després a partir d'aquí cadascú interpreta una mica la seva manera, doncs això es va així, això va així. Quan més concret sigui,
molt millor per evitar interpretacions de cara nostra, entre nosaltres mateixos, com de cara al ciutadà. També ha de ser realista i avaluar l'increment de les comprovacions. A partir d'aquí, doncs, hem de ser realistes amb tot el volum de comunicats que tenim al nostre municipi i hem de ser realistes amb el personal que tinc per controlar aquest tipus d'activitats. No només hem de ser realistes amb el volum que puc assumir jo des del punt de vista d'inspecció, hem de ser realistes també des del punt de vista de la tramitació d'aquests expedients. Podem fer moltes inspeccions, podem tenir molta capacitat de fer inspeccions, però podem tenir poca capacitat de tramitació de les conseqüències d'aquestes inspeccions. Per tant, aquí cal fer una valoració global de realment que realment, quan arribi a dictar-se la resolució, doncs que realment sigui un èxit i s'acabi donant compliment a aquesta inspecció, a aquest incompliment que ha detectat l'inspector. Per tant, és important ser realista i avaluar aquest increment de les comprovacions. Valorar un àmbit temporal, també. Per això també està pensant en la llei amb una aprovació de pla d'inspecció anual. Perquè si fem un pla d'inspecció en 4 anys, pot ser sí, les línies bàsiques poden mantenir-se, però en 4 anys poden canviar moltíssimes coses en 4 anys. Ja no parlo de 4 anys de canvis de govern, però només en 4 anys, encara que fos el mateix canvi de govern, al nostre municipi poden passar moltes circumstàncies que ens variïn. Priorització de les inspeccions programades i les no programades, sobretot atenció de les queixes, dels sorolls, també és una prioritat. Aquesta s'hauria de donar resposta al 100% de les queixes. Aquell ciutadà que té una molèstia, que ha presentat una instància, realment això és una queixa, una priorització de les inspeccions. Tenir-les en compte també en el pla d'inspecció. Ampliar també les llicències, anomenar les comunicacions, que això ja ho preveu expressament la llei, i l'eficiència de la inspecció. Diguem, podem fer moltíssimes coses, però enfocar la inspecció cap on el volem enfocar, aquesta inspecció, amb l'agilitat del procediment i amb la resolució dels conflictes que vagin sorgint. Objectius. Objectius de la inspecció i dels plans d'inspecció. Doncs dissenyar l'organització de la inspecció, dissenyar els protocols d'actuació. Evitar actuacions arbitràries. També és un fet molt important també per la seguretat jurídica que se li dona a l'inspector, al tècnic, al tramitador, per evitar les actuacions arbitràries. Si jo tinc un pla d'inspecció que em diu exactament què és el que haig d'anar a comprovar, doncs també et dona molta més seguretat jurídica als funcionaris de les coses que hem d'anar a mirar, quina és la meva feina programada i evitar possibles situacions arbitràries. Sobretot seguretat jurídica per allà on no hem anat. O sigui, quan hi ha un problema i diuen per què ningú va anar a inspeccionar això abans, la resposta la tenim en el pla d'inspecció. Això de cara a evitar responsabilitats és important. Sí, sí. Assolir un alt grau de compliment de la normativa, esmenant les deficiències detectades. Doncs aquest també és un dels objectius generals de qualsevol pla d'inspecció, que és un dels nostres objectius, assolir un gran grau de compliment de la normativa, que és el que volem nosaltres com a administració. Recordem, no volem obrir expedients, sinó que el que volem és que es compleixi la normativa. Promoure el coneixement de la normativa d'aplicació, també. No només és realment fer inspeccions, també és informar. També és informar el ciutadà, atendre el ciutadà. Que sàpiga que quan hi hagi un canvi de la normativa, també moltes vegades també costa que també això arribi a la ciutadania. Estic pensant també en els canvis que hi ha hagut amb el règim d'alcohol. Règim d'alcohol, reducció horària, de les 23 a les 22 hores, ja no es poden publicitar els alcohols als aparadors. També és tot un seguit de canvis normatius, doncs que també la nostra feina també és informar d'aquests canvis normatius. Amb quin objectiu? Assolir un grau de compliment de la normativa. Si el ciutadà no ho sap, pel motiu que sigui, doncs nosaltres també tenim aquesta possibilitat d'informar i que compleixi la normativa. Promoure la presentació de comunicacions, comprovar que els establiments concorden amb la documentació presentada, detectar les actuacions que vulnerin les ordenances municipals. Tots aquests serien un dels objectius dels plans d'inspecció. Com reforço els meus plans d'inspecció? D'acord, doncs l'article 57 i 58 ens dona dues eines per reforçar els nostres plans d'inspecció que aprovem.
amb les entitats col·laboradores, que es poden contractar a través d'entitats municipalistes, i el finançament d'aquests plans d'inspecció. Els plans d'inspecció es poden finançar amb la taxa que aprovi cada ens local i amb el finançament que aprovi el govern de la Generalitat. Per tant, quan nosaltres aprovem el nostre pla d'inspecció, també hem de tenir en compte que amb les ordenances fiscals del nostre municipi també podem preveure la possibilitat d'aplicar alguna taxa en les comprovacions que fem del pla d'inspecció. D'acord? Que sabíem també que és una eina per reforçar, quan tinguem en compte els recursos humans i materials, doncs també és una eina que se'ns dona que sapiguem que la tenim present i disponible per part dels nostres municipis. Hi ha algun ajuntament que ja té alguna taxa aprovada, per tant, no és una cosa que ningú en tingui cap, hi ha algun ajuntament que ja en té alguna aprovada, per tant, és una qüestió a tenir en compte quan es plantegi en el nostre ajuntament, en cas que no tinguem algun pla d'inspecció, que sapiguem també que tenim aquesta eina que ens pot facilitar a implantar el nostre pla d'inspecció. Mesures de tenir en compte, també, ja més enllà dels plans d'inspecció, a la llei 11-2009, doncs, al primer apartat, les administracions públiques, que ja hi trobes competències, han d'informar a les persones i entitats interessades i atendre les seves queixes i reclamacions sobre les molèsties ocasionades dels establiments oberts al públic i sobre eventuals actuacions o inactivitats administratives en relació a les seves establiments. Per tant, també una de les funcions que tenim no només és fer inspeccions, sinó que també és informar, que és molt important també, informar i atendre. Els serveis de mediació també, molt important també, que també els hem de posar molt més èmfasi. Serveis de mediació entre consumidors d'oci i d'un nocturn i els titulars dels establiments. Doncs també molt important també promoure que cada vegada en van a més aquests serveis de mediació. I el tema de sorolls, bàsicament, aquí bàsicament tema del dret que l'administració efectuï les proves i en el cas de tenir-ho present també, en el cas que hi hagi algun veí que es queixi i que no deixi entrar al seu domicili, doncs s'han d'arxivar les actuacions. Anem al tema dels plans d'inspecció d'obres. El que hem comentat anteriorment, l'article 98, que correspon a les administracions públiques, a exercir les potestats de protecció a la legalitat urbanística i inspeccionar els actes que puguin vulnerar la legalitat urbanística i que poden elaborar plans d'inspecció. Quins objectius serien d'aquests plans d'inspecció? Doncs no atendre només les denúncies ciutadanes urbanístiques, no només atendre les denúncies urbanístiques, els incompliments del deure de conservació, també realment és un tema a tenir en compte. La revisió dels comunicats d'obres, que també és la mare dels plans d'inspecció, l'aplicació dels procediments sancionadors en determinats incompliments. Moltes vegades ens trobarem que no podem obrir procediments sancionadors en tots els casos, per tant, determinar quins són aquests incompliments que li hem d'obrir un procediment sancionador d'obres i atendre les necessitats de cada municipi, el que us comentava, casc antic, a partir d'aquí, les necessitats que tingui cada municipi. A partir d'aquí us hem fet un recull de... Hem portat una mica de material, perquè no tot es quedi amb la teoria, sinó també veieu com es poden portar a la pràctica aquestes coses. Doncs alguns exemples, aquestes actes no les teniu en el material que us hem passat, només teniu una referència a la presentació, tampoc és qüestió de ficar-nos en problemes. Però volíem començar amb un acte de quilòmetre zero, d'acord? El pla d'inspecció primer. Ah, perdona. El pla d'inspecció. Ah, perdona, sí. El resum. Doncs els actes després, eh? Sí. Aquí. Ja que estem amb els plans d'inspecció... Us quedeu amb les ganes, eh? Tot arribarà. Ja que estem amb els plans d'inspecció, anem a mirar uns quants plans d'inspecció. Tot això, si poseu per internet, en trobareu moltíssims de plans d'inspecció, molt llargs, més curts, indefinits... Però sí que he posat a fer un petit resumet de coses que han anat interessants per tal que aneu veient alguns exemples d'aquests plans d'inspecció. En aquest cas, el primer és d'un municipi turístic que defineix quins serien els objectius d'aquest pla d'inspecció. Un desenvolupament d'un pla anual, de les inspeccions mínimes preceptives, per tant,
de tots els comunicats que entren, doncs aquest municipi ha establert que un tant per cent els revisarà per al control ex post d'un tant per cent. Més endavant veurem alguns altres exemples de tants per cents, de què és el que podem anar revisant. Però també en aquest cas concret anaven més enllà i en funció de la seva problemàtica en el seu municipi, doncs també anaven a fer inspeccions de canvis de noms, d'activitats musicals o establiments públics d'oci nocturn. Aquí ja se'ns escapa, ja no és estrictament el concepte del control ex post dels comunicats que m'entren al llarg d'aquest any. Anem una mica més enllà i m'interessa revisar tots els canvis de nom, les activitats musicals que compleixin el tema del limitador i els establiments d'oci nocturn, sobretot que compleixin les mesures de protecció contra incendis, sortides d'evacuació, portes d'emergència, doncs tenien aquesta prioritat en el seu municipi. El que es comentava, cada municipi és diferent. Quins objectius tenien també aquest mateix municipi? Doncs identificar les activitats clandestines, les activitats que s'han obert sense llicència, revisar i controlar les activitats que no s'ajusten al comunicat presentat i detectar les infraccions tècniques que es puguin determinar en aquestes inspeccions. Per tant, tenia aquests tres objectius. Aquests tres objectius en aquest tipus d'activitats concretes. Un tant per cent dels comunicats, més posar èmfasi en l'altre tipus. Pot ser en aquest municipi, que dic, cada municipi té les seves necessitats i tots estaran bé, perquè serà en funció de les vostres necessitats. Aquest municipi us va definir, en comptes d'anar al 100% de les activitats, doncs prefereixo només inspeccionar un tant per cent més reduït dels comunicats que entren i dedicar els meus esforços a inspeccionar les activitats d'oci nocturn. Aquí tenim una mica el detall del que s'inspeccionava. Els canvis de nom, doncs els canvis de nom tampoc els inspeccionava tots. Tampoc tinc capacitat d'inspeccionar-los tots. En aquest cas concret, doncs inspeccionava un 10%, el que sigui, però almenys ja és un tant per cent. El que sigui, però almenys ja és una definició dels objectius que vull. El tema dels bars musicals, igual anaven a comprovar el tema del limitador. Recordem la diferència entre un bar, bar musical, discoteca. Discoteca, la que ha comentat també el Xavier abans, la definició aquesta de la pista de ball, l'equip de música, les llums. El bar musical, bàsicament, són els decibels de la música, la diferenciació amb el bar. I també feia èmfasi també amb els establiments de concurrència pública de discoteques, doncs anar a inspeccionar aquest tipus d'activitats. Doncs al meu municipi vull inspeccionar-les cada X temps. 3 anys, 5 anys, 1 any, 6 mesos, 2 vegades l'any, definir-ho. Definir exactament que no li direm quan hi anirem. No li direm, però que sàpiga també, que sàpiga que en qualsevol moment hi podem anar i la voluntat també és el compliment de la normativa. Si sap que hi anirem, doncs també tenim estadísticament un tant per cent més de probabilitat que tingui tots els temes de mesures de protecció, que compleixi més tota l'adequació a la llicència, perquè sap que hi anirem. Més exemples que us he posat també en municipis petits. Això no està pensat específicament per municipis grans. En aquest cas també era un municipi que només té un tècnic un dia a la setmana. No estem pensant. No estem pensant en grans administracions que tenen un seguit de no sé quants tècnics, inspectors, tècnics d'activitats, tècnics d'obres. No cal fer un pla d'inspecció, tenir tots aquests recursos humans. En aquest cas, us he posat com a exemple, però n'hi ha molts més, n'hi ha molts. Un tenien un tècnic un dia a la setmana i s'havia planificat que podia fer 4 inspeccions al mes. Per tant, això són 48 inspeccions a l'any. O 4 inspeccions a les setmanes, bueno... Total, que a la finalització del pla d'inspecció donaven el compliment del 95% del total. De tots els comunicats que tenien s'acabaven revisant el tant per cent. D'acord? És planificar-ho en funció de les meves capacitats que tinc. A partir d'aquí, doncs, puc anar fent inspecció. Però al final del pla d'inspecció, en un municipi petit, amb un tècnic un dia a la setmana, acabava revisant gairebé tots els comunicats que tenia entrats en el seu municipi. També és un compliment d'èxit molt important, perquè s'estava revisant tots els comunicats. Algun altre exemple, també en municipis petits, aquest quan entren 10 noves activitats a l'any,
Doncs aquestes 10 noves a l'any teníem previst inspeccionar-les totes. I tot el que tenia pendent, tots els comunicats i tots els que tenia pendents als seus arxius, a partir d'aquí havia previst inspeccionar-la 6 al mes, durant 10 mesos. Tenim en compte que en vacances, Nadal, 10 mesos. Hem de ser realistes. Hem de ser realistes. No podem 12 mesos perquè un mes estaràs de vacances. Hem de ser realistes en tots aquests aspectes. Però 6 al mes per 10 mesos. Em podia inspeccionar 60, més les 10 que m'entraven aquell any ja són 70. Igual, a finalització del pla d'inspecció tenia totes les comunicats, totes les activitats revisades en el meu municipi. A partir d'aquí podem veure més exemples, eh? Activitats, un tant per cent, una quarta part. A partir d'aquí també hi ha fórmules d'establir de tots els comunicats que entren, quins són els que vaig a comprovar. També hi ha l'índex de criticitat, que també tenim un dels índexs que tal de determinar, que també pot ser d'utilitat per determinar exactament quines són aquestes activitats que vaig inspeccionar al meu municipi, si no les puc inspeccionar totes. Això pel que fa al règim d'activitats. Però també hi ha àmbits específics. En el meu municipi tinc una matèria específica que no va més enllà que els comunicats. O tinc la revisió dels comunicats, però també tinc altres problemàtiques específiques. A partir d'aquí us he posat uns quants exemples. Per exemple, aquí hi ha un municipi que tenia un problema amb l'ús indegut de pantalles o elements similars de reproducció d'imatge i de so. Doncs vam fer, això és de les Balears, eh? Doncs vam fer un pla d'inspecció específic per controlar aquest aspecte. Doncs allà que tenim una problemàtica molt concreta i la volien solucionar. Com la van solucionar? Fent un pla d'inspecció i donant també coneixement a totes les parts que s'anava a controlar això, aquest aspecte en concret, i no tinc els resultats, però estic segur que va donar resultats. Un altre específic, temes de concurrència pública. Un altre municipi que tenia una problemàtica, o no tenia problemàtica, però sí que volia tenir la seguretat que els locals d'oci nocturn complissin tota la normativa de protecció contra incendis, i van decidir adoptar un pla d'inspecció específic en aquest sentit. A partir d'aquí van controlar totes les vies d'evacuació, de totes les discoteques, i a partir d'aquí el pla d'inspecció només enfocat en aquest àmbit. Temes turístics, també. Un altre municipi que tenia una problemàtica amb el turisme. A partir d'aquí, els objectius d'aquest pla d'inspecció era controlar els allotjaments turístics, supervisar i controlar i verificar el compliment de la normativa turística i el correcte funcionament de les activitats i els serveis, i procedir a la detecció de les prestacions dels serveis turístics clandestins. D'acord? Anar a detectar totes les activitats sense llicència d'habitatge d'ús turístic, d'allotjament turístic, de pensió, que no s'ajusten, ampliació de capacitat, més nombre de llits. Doncs també és un pla d'inspecció enfocat única i exclusivament en aquest àmbit en concret. D'acord? Més coses. Us estic fent un repàs molt il·lustratiu, que es pot fer molt més èmfasi en cada aspecte, però per il·luminar-vos una mica de cap on van els plans d'inspecció. Plans d'inspecció, hem vist uns quants exemples de plans d'inspecció d'activitats, uns quants d'àmbits específics, en funció de les necessitats de cada municipi, i ara anem a veure una mica els d'obres, com s'han dissenyat aquests plans d'obres. De lo más variopinto, també, en funció de les seves necessitats. En aquest cas, tenien un problema o tenien una necessitat d'enfocar el control de les obres, sobretot en sòl no urbanitzable, en sòl urbà i en construccions bàsicament il·legalitzables, en parcel·lacions il·legals i en el sòl no urbanitzable que s'estaven construint i els usos no previstos. Aquest seria, però ara en veurem un encara més clar, d'aquest de construccions il·legals en terrenys. Un altre que també és interessant és el tema de les prescripcions de les obres. Nosaltres com a administració tenim l'obligació de perseguir tot el tema de la disciplina urbanística, ja ho hem vist anteriorment. I a partir d'aquí també se'ns obren moltes eines d'internet de recerca de prescripcions d'obres.
totes les construccions, en terrats, en construccions, tenim unes eines, que tenim, sobretot tenim el mapa de l'Institut Cartogràfic, però també tenim tot un seguit d'eines que tenim el Google Earth, amb una claritat, amb tres dimensions, que també ens serveix molt per tal de detectar aquestes construccions il·legals. Hem de tenir en compte també que tenim una prescripció de 6 mesos i en el cas que passin més de 6 mesos... Ai, 6 anys, perdó. 6 anys. En cas que passin més de 6 anys, llavors aquestes obres ja prescriurien. Per tant, hem d'utilitzar totes aquestes eines que tenim actualment informàtiques per tal de promoure tota aquesta detecció de construccions il·legals. Què és el que va fer en aquest pla d'inspecció? Doncs, d'acord, anem a mirar tot el que s'ha construït els últims 6 anys cap aquí amb les inspeccions aèries, amb l'Institut Cartogràfic, amb el Google Earth, qualsevol imatge aèria ens serveix d'utilitat i a partir d'aquí comparem també una qualitat i l'altra en funció del sol, perquè hi ha algunes que es veuen millor i altres que es veuen pitjor, doncs utilitzem totes aquestes eines per tal d'evitar que les obres se'ns prescriguin. I el que vam fer és anar definint any per any, 2001, 2002, 2003, 2004, i a partir d'aquí feien una cronologia anual, doncs a partir d'aquí anirem a mirar aquests canvis de construccions, aquests canvis que hem detectat des del punt de vista aeri, doncs que no se'ns prescriu. Per tant, anem a incoar els expedients abans que no passin aquests 6 anys. I això s'ha planificat. Poder obrir tots els expedients no es podien obrir de cop, doncs anem a obrir sobretot els que estan a punt de prescriure als 5-6 anys i a partir d'aquí anem més cap aquí fins que ens posem al dia. Doncs també és una manera, és un pla d'inspecció que es va aprovar. Algun altre exemple que tenim de... Aquest ja és un estudi que s'ha fet amb totes les parcel·les. Suposo que aquí tenim un problema molt greu de construccions il·legals en aquest tipus de terrenys, pel que esteu veient. Ja es va fer un estudi amb totes les parcel·les i tal, aquí ja veiem com ha evolucionat al llarg del temps i veiem sobretot del 2004 al 2010 que ja n'heu aparegut unes quantes piscines. Després ja del 2010-2013 sembla que s'ha consolidat. Però a partir d'aquí, doncs, a partir d'aquí fan tot aquest estudi i detecten tot aquest tipus de construccions. Anem a examinar parcel·la a parcel·la exactament si aquesta construcció està en llicència, si no està en llicència, i és una eina realment... Es necessita temps, per fer això, evidentment. Però també podem demanar la col·laboració del nostre ajuntament, si tenim aquest problema, a que ens ajudin a fer aquesta feina. El que sí que és molt important, el que comentava abans, tota aquesta feina que hi ha, la podem tenir feta, doncs que nosaltres ho veiem. Abans de firmar res, que veiem les fotografies aèries, les hem de veure nosaltres. D'acord? Això és molt important, que és efectes de la prova. Doncs tot això són alguns exemples que us hem mostrat per tal que veieu una mica quines possibilitats pot donar els plans d'inspecció i les eines que realment són realment potents i útils per tal de fer complir la legalitat urbanística i d'activitats en aquest cas. Molt bé. I ara sí, la realització d'aquests plans d'inspecció. És a dir, una vegada ens hi trobem, doncs alguns exemples que us comentàvem d'actes aixecades reals, d'expedients reals, com per exemple aquest que us deia que està a dos carrers d'aquí, d'acord? És un pub irlandès situat aquí mateix. I en aquest cas era el típic exemple del que va acabar sent el típic exemple de negoci que no és un bar musical, que era una restauració normal, si no recordo malament, que amb una activitat diferent a l'autoritzada. Què us vull destacar d'aquest acte? Doncs en primer lloc, com veieu, és un formulari d'acte que tenim muntat i els formularis d'actes a vegades són perillosos per allò que diem de marcar les caselles i tal, però a vegades són molt útils. I en aquest cas ho va ser molt. Per exemple, en aquest cas, la intervenció de la Guàrdia Urbana de Barcelona es fa a requeriment i el motiu, si no recordo malament, està per aquí, són molèsties de los clientes en la via pública. D'acord? Tenim una intervenció de la Guàrdia Urbana provocada per les molèsties que feien els clients a la via pública i resulta que mentre estan aixecant l'acte,
quan arriba el punt, dades de la llicència municipal, diu sí, té llicència, exacte, tipus d'activitat, bar C2, que és la classificació d'aquí, descripció de l'activitat realitzada. Diu, ostres, jo he vingut per les molèsties dels clients, però aquesta gent m'està fent de gar musical, el que m'he trobat aquí dintre. I a partir d'aquí salta l'alarma. Es fa, s'aixeca l'acte, etcètera, etcètera, però a l'hora d'omplir les infraccions, això és un tema que tenim aquí també, que és no donar peu a la imaginació creativa dels agents, sinó tenir una codificació de les infraccions comeses i també no demanar-los que em posin l'article de la llei o l'article de l'ordenança que s'ha incomplert, perquè això sempre, després a l'hora de tramitar un procediment, dona problemes. És millor que facin servir una codificació i després ja vincularem en fase d'informe aquesta codificació amb l'article concret. I quan arribi la incoació, doncs ja se li donarà nom legal a aquestes infraccions comeses. Però veiem com una cosa que havia començat per uns clients, persones en l'exterior, passa a que los agentes acceden al local donde se escucha música a un nivel muy elevado, luz tenue, bla, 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 i a partir d'aquí les actes han de tenir una part de formulari, de tics i tal, però és imprescindible una part de literatura. Una acta feta només a base d'omplir caselles ho té complicat per sobreviure un procediment judicial. Cal escriure, cal que la gent escrigui. D'acord? Per tant, l'acte ideal, en la meva opinió, és un mix de les dues coses. I aquí veiem doncs, el que passava, l'origen de les molèsties, evidentment les actes, poden i avui dia han de tenir fotografies. I tot el que es pugui posar per escrit és necessari, però les fotografies són impagables. Perquè el jutge o jutgessa que s'hagi d'enfrontar a aquest cas no és el mateix llegir el que li diu la gent que veure amb els seus propis ulls el que passa al carrer i el que passa a l'interior d'aquest bar. D'acord? Això era un bar, eh? Clar, quan el titular d'aquest negoci nega que això sigui un bar musical, veure aquesta fotografia ajuda molt a defensar el que fa l'Ajuntament. Aquí tenim, doncs, això seria un exemple d'intervenció. A la vista d'aquella primera se'n fa una segona, on també és el requerimiento por gente en la salida del local obstaculizando el paso. Aquí ja van més dirigits, diuen, no, anem contra el negoci. No és només un problema de civisme, de gent que hi ha al carrer. El problema el tenim aquí. I han mirat millor restaurant en cuina i bar musical, d'acord? Veieu que l'acta ja va com més enfocada, activitat diferent a la llicència, i ja tenim una descripció, millor lletra podríem dir, d'acord? On s'explica que les deixen fumar ahir perquè la gent no salga via pública, ja tenim el responsable del local que ja reacciona una mica millor contra el que era l'origen de la intervenció, que eren les molèsties al carrer. Però tot això va acabar derivant en un sancionador per activitat diferent a l'autoritzada. D'acord? I novament, doncs, amb tot de fotografies molt útils per demostrar que això un bar no era. Aquest seria un primer exemple, seria un segon exemple. Ja hem vist abans el que hi ha discoteca, que no havia acabat d'anar bé per nosaltres. Aquest segon sí que vam poder acreditar el que era. I ara anem a veure un exemple del que passa quan no podem entrar. Aquest és una festa clandestina, fixeu-vos, 19 del 8 del 2020, parlem d'època pandèmica, quan hi havia moltes restriccions dels horaris, del que es podia fer o no, hi havia moltes ganes de sortir i de fer coses, i aquí teníem un establiment molt marcat d'after clandestí totalment. Què fas quan tens una situació com aquesta? Doncs fer-te un acte tan ben currada com és aquesta, que podria ser fins i tot un bon guió per una pel·lícula. A la tal hora del dia tal, los agentes actuantes fueron comisionados, el personal del local, bueno, s'estalvio tot això, llamada del vecino, alertando una actividad del local. Los agentes, al llegar al local mencionado, observaron como el local está en planta baja, dos accesos, puerta a la entrada entre ambas, una de las persianas totalmente cerrada observándose luz, el interior... Descriu molt bé el que són els accessos. Quina importància té descriure molt bé aquests accessos? Perquè després expliquen que mentre els agents realitzen una espera con su vehículo no logotipado, no necessitat d'identificar els agents, i això pot donar lloc a desvirtuar la inspecció, justo enfrente del local, observaron como del interior salió una persona que se dirigió a un vehículo que se encontraba justo en la esquina. La inspecció del local es dedica a inspeccionar el que passa al voltant. Por la acera contraria a la del local, dichas personas llevaban un móvil en sus manos que iban mirando mientras miraban las fachadas.
venen un altre grup de persones que van mirant les façanes. Com que ens han descrit que els accessos hi havia una persiana tancada, con luz de su interior i tal, tot això et situa molt millor, arribat a aquest punt. Y viva mirando el móvil, al llegar a la altura del local, cruzaron de acera dirigiéndose hacia la persiana cerrada, y los agentes escucharon perfectamente cómo entre dichas personas entablaron la conversación siguiente. Está cerrado, ¿no? Que dichas palabras las mencionaban mientras miraban el móvil y la fachada. Arribat a aquest punt de l'acte, qui la llegeixi ja sap el que es troba, ja sap en quina situació estem, ja veu tot. I aquí ja només queda rematar. Mientras dichas personas entablaban la recreada conversación, a més la gent tenia dos, ¿no? Por la acera iba subiendo la persona que había salido del local, la recuerdan, ¿eh? La primera que había sortit, y que había ido a un vehículo. Dicha persona se dirigió a las personas dos que estaban esperando enfrente de la puerta diciendo, si buscáis el local, es aquí. Ante tales hechos, los agentes se apearon del vehículo, ¿eh? Y aquí comenzaría la intervención convencional, ¿d'acord? A partir d'aquí, bueno, ja com que us estalvio una mica els detalls, comença a veure, apareix una persona de dintre que diu que no, no, soy yo el titular, o l'altre que diu no, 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 és ell, soy yo. Ja comencem, d'acord, amb persones interposades, el propietari, un que no s'identifica. Però fixeu-vos el que diu aquí. Los agentes identificaron a los dos... Clar, és la policia, és la Guàrdia Urbana. Identificaron a los dos clientes que se dirigían a entrar. Mientras se producía la identificación de estas dos personas, observaron como en uno de los móviles que llevaban consigo se leía una conversación donde ponía «¿Dónde estáis? Os estamos esperando dentro». Llavors demanen que deixi accedir, el titular no deixa accedir a l'interior, no deja entrar a los agentes, que canvia d'actitud, no deja... Manifestando que és su domicilio particular. Clar, arribats a aquest punt de la pel·lícula, o sigui, que et digui que és el seu domicili particular, ha quedat com molt desmuntat. Llavors tenim tota l'explicació de si es pot entrar o no, i a partir d'aquí els antecedents. Los agentes indagaron por redes sociales, molt important davant d'activitats clandestines. Indagar por redes sociales. Pues aquests ho van fer allà al carrer, allà davant. La situación del local, observando como tanto en TripAdvisor y en Facebook se anunciaba como bar discoteca y bar de cócteles. En Facebook aparece, que esta es muy buena, aparece un teléfono de contacto. Dicho teléfono aparece en WhatsApp, al bando una d'alta, la gent en el seu WhatsApp, anunciándose con una foto de perfil e información dando a entender que se sirven copas y hay actividad musical. ¿Val? L'activitat, la inspecció presencial i la inspecció telemàtica, la importància de tot plegat per generar la pel·lícula necessària, i fixeu-vos en l'acte d'inspecció com incorpora la foto de perfil del WhatsApp. No és només fer-ho constar, captura de pantalla i després ho afegim en un acte, per què no? D'acord? Davant d'això, les manifestacions dient que és su domicilio particular cauen, cauen. Aquest és un bon exemple d'una acta molt currada en un local que segurament, fixeu-vos, TripAdvisor, el antro más horrible donde pasar la noche de fin de año. Tot això dona força a un acte per dur a terme una festa il·legal amb una persiana tancada. Els agents no van poder entrar en el local, però a aquest local li va caure una sanció de nassos validada judicialment. Un altre exemple... Aquest cas, desconec per què, no es va fer acte, sinó que es va fer només informe. Una coneguda empresa de distribució de Mercadona, Globo. Rebem una denúncia dels veïns on la mateixa denúncia explica que els baixos de l'edifici tenen un magatzem supermercat fantasma que afecta la comunitat, sorolls, carros, etcètera, etcètera. I en aquesta denúncia ja ens porten les fotos de tot plegat, d'acord? Jo en l'expedient no vaig veure acte, potser es va fer i no hi és en l'expedient, però el que sí que vaig veure va ser l'informe. Veieu, aquí teniu... Però això hauria pogut ser una bona acta, això ve de la denúncia dels veïns, però totes aquestes fotos aporten molt fer un acte amb fotografies. Els camions interrompent. Recordem que l'interès de les fotografies no és només acreditar fets, és pensar que si això acaba al jutjat, un jutge o jutgessa que no ha estat allà, que no sap a qui creure, ho vegi, ho visualitzi, ho tingui davant dels morros. Les fotos de context fan molt. Fotos de context fan molt. I a partir d'aquesta denúncia, el següent que hi ha a l'expedient és un informe on
activitat sense llicència, infracció de la llei 20-2009. I explica una miqueta els riders i tal i qual. Els que sou enginyers i esteu més al tanto dels anexos de la llei 20-2009, això no és una activitat de la llei 20-2009, d'acord? En els recursos, el Globo va al·legar que això no era una activitat de la llei 20-2009, que s'estava sancionant per una activitat sense el recolzament legal necessari, correcte. La sentència ens va donar la raó a l'Ajuntament. I hi havia fins i tot un certificat d'una ECA acreditant que jo no era un annex 3 ni molt menys. Allò que us deia de la llei aplicable. Però veieu un informe d'inspecció on s'explica que es comprova que l'activitat disposa, rep mercaderies, prepara la comanda, el responsable explica, hi ha diverses persones amb bicicletes, fets constatats. No limitar-se a dir, marcar la casella, activitat contrària a la llicència de què disposen. I per últim, parlant d'informes d'inspecció, del món virtual i tot això, els informes que fem a Barcelona per detectar els habitatges d'ús turístic il·legals. Què ens passa amb els habitatges d'ús turístic il·legals? Primer, a Barcelona en tenim molts i costa trobar-los, i els titulars d'aquestes activitats són molt conscients que des de Barcelona se'ls busca. I per tant, en els anuncis, que pengen a les plataformes, acostumen a no posar l'adreça. No posen l'adreça de l'habitatge. Et diuen per quin barri és, però no et diuen on està. D'acord? Doncs bé, en base a la llei de turisme de Catalunya, es fan aquestes actes electròniques, són actes d'evidències electròniques, on s'identifiquen fets constatables. Fet constatable que el funcionari, el dia tal, a tal hora, és a dir, el que deia el Josep Maria, el mateix funcionari deixa constància que ell ha fet això. A la web Airbnb ha detectat una publicitat de llar compartida, en aquest enllaç, i l'explica, Lovely Private Room with Breakfast and Bathroom, fa un intent de reserva del dia tal al dia tal, un segon intent de reserva, explica els preus proposats, constata tot el que hi ha, la informació que treu de la web i captures de pantalla. Fem servir les coses que tenim. Si la mateixa persona infractora que està exercint una activitat sense llicència publicita la seva activitat sense llicència, fem-ho servir a les nostres informes i a les nostres actes. En aquest cas, primer constatem tot allò que s'ha dit abans, que hem detectat aquest anunci, que hi ha una pantalla de reserva, que hem pogut fer aquestes reserves, aquí hi ha el calendari, els preus, aquí estan a sota, d'acord? Aquí l'altre intent de reserva, iniciar sessió, i aquí no es va pagar la reserva, d'acord? Aquí només quedaria el pagament de l'import, però bé, ja hem arribat prou lluny com per no posar en perill el patrimoni públic fent reserves a Airbnb, que després, ara podríem anar, però no sé què diria el Tribunal de Cuentas, d'acord? Què més? Aquí explica amb les captures de pantalla la informació sobre les habitacions. Context, context, context. Que no em vinguin dient que això no era una activitat, que aquí no s'ha demostrat. Miri si ho tenim demostrat, que fins i tot per aquí hi ha les ressenyes dels clients. Aquí hi ha tot el que hagi entrat a Airbnb, normalment, totes les característiques de l'habitatge. I aquí les avaluacions. Quanta gent, quants comentaris hi ha de clientela. No, és que la vaig posar un dia i no he volgut a passar. No, escolti, que aquí vostè tenia informació que això s'està fent servir molt habitualment. D'acord? Aquí tenim el problema de la ubicació. ¿Dónde me voy a quedar? I els diuen, per aquesta zona. T'és igual si és el carrer Entença o el carrer Rocafort. Serà per aquesta zona i quan arribin aquí, normalment els citen en un punt neutral i llavors els porten cap a l'habitatge que sigui. Què va haver de fer la inspecció? Doncs buscar el lloc. I com es busca el lloc? Gràcies al mateix anunci. A veure si arribo, un segon, que estem a la informació de les fotografies. Anem a buscar les fotografies dels anuncis, tot això és feina de la direcció d'inspecció, i molt ben feta, Anem a buscar fotografies dels anuncis on es vegi l'exterior de l'habitatge. A la piscina, veieu que per aquí darrere hi ha una façana de l'edifici del costat. Aquí tenim el balconet amb el balcó del costat i l'edifici del costat. Aquí hi ha fotografies de l'interior. I aquí comencem la justificació de la localització de l'habitatge. Com? Amb mapes tipus Google Maps, Google Earth, Street View, Visir, GoSur, Map Street View. Tenim eines per fer aquestes coses.
i se'n reconeixen com a vàlides. Fixeu-vos, l'anunci del balcó amb l'edifici del fons. El balcó amb l'edifici del fons. Això és Google Street View. És una feina de xinos, evidentment. D'acord? És una feina de xinos i a Barcelona més. Ningú pot pretendre que tothom vagi a fer això a tot arreu. Però si tenim algun i volem anar per ell i posar exemple, és una bona manera de fer-ho. El que és important és conèixer el barri. Clar, clar. Sí, però de veritat, es va començar així, coneixent el barri, els més pròxims, i coneixies una mica el barri, els entorns, i mires, doncs això em sona, és que això és aquest, és que és aquest pis, i està localitzat, i va ser així. Clar, però llavors has de demostrar-ho. Clar, el jutge no és suficient dir-li, en la meva opinió és aquest. No, clar, però comences a estar, però això és aquest edifici. El primer és saber d'on estem parlant. Això mateix, conèixer una mica l'entorn t'ajuda molt. D'acord, fixeu-vos, la feina que es fa, piscina, façana. Piscina, façana. Clar, una vegada el tens localitzat, la barana del balcó, aquesta foto semblava que no portava gran cosa. Ostres, la barana del balcó a la tardor, que és quan les fulles ja no ens tapen. Tot això, el balcó del veí del costat, el balcó del veí del costat, amb els platets penjats. Qualsevol informació és bona, d'acord? I a partir d'aquí es va acabar arribant a una inspecció in situ, tot això és reiterar una miqueta, es va aquí i es localitza a partir de centre dintre del replà. Típica pregunta, puc entrar en el replà? Si t'han deixat, mentre no tirem la porta a terra per entrar al replà, d'acord? En principi, si es truca i algun veí deixa passar, allò és una zona comunitària de pas, no hi ha cap problema en entrar en una zona comunitària, no és la intimitat d'un domicili, d'acord? Això sí, no forcem la porta, si pot ser. Llavors s'ubiquen les portes on estan situades cada una per saber quin és el baixos segona, quin és el baixos tercera, i a partir d'això determinem que l'anunci, que era el penúltim, si recordeu, és el baixos tercera. Tot això són exemples de com detectar activitats clandestines. En aquest cas és una corrada espectacular, amb molts mitjans darrere, molta gent darrere, però a vegades és més senzill que això. Ara cal demostrar-ho, cal posar en un expedient perquè creiem que és aquest lloc i no un altre. Jo dels meus ja estic, tu tenies... Sí, bueno, a veure, si coneixeu el territori us serà molt més útil identificar totes aquestes coses. Vull dir, no és diferent conèixer un territori que no coneixes, que és el teu territori, el teu municipi, que ja saps els edificis com són, si aquest és lila, aquest és no sé què, la façana aquesta saps perfectament quin és, qualsevol indici us servirà i us serà molt més fàcil identificar qualsevol tipus d'infracció d'aquestes característiques. I sí que realment totes les eines aquestes que tenim, ja ho hem dit anteriorment, és intentar utilitzar-les, sabíem que estan disponibles, i utilitzar-les per a l'hora de motivar molt millor els nostres expedients i els expedients de disciplina. Aquí volíem haver fet també un apunt en relació, ja que estàvem parlant dels informes, continuem una especificitat pel que fa als sancionadors, els informes que generen un sancionador urbanístic. Doncs sí que hem vist que els sancionadors urbanístics tenen unes característiques que ja els hem vist el que ha de contenir, però hem de tenir en compte que aquest informe urbanístic que generi un procediment sancionador ha de tenir tot un seguit d'especificacions respecte que tal vegada no és sempre necessari en un expedient de disciplina. Per què hem de tenir en compte tot un seguit d'especificacions en un procediment sancionador urbanístic, l'informe urbanístic que genera un sancionador? Doncs perquè hi ha una formuleta que l'hem de donar compliment per saber l'import de la sanció a imposar des del punt de vista urbanístic. I a partir d'aquí és tota una formuleta que a vegades sembla una mica complicada, però és molt senzilla. La multa és la multiplicació de tot un seguit de valors. La R és el mòdul regulador de la multa, que ha de ser un 10 o un 50. Si són temes o d'obres, sempre serà un 10. I si és un tema de construccions de pavimentació, a grosso modo, serà un 50. Per tant, això hem de saber exactament quin tipus de construcció estem determinant aquest informe. Hem de calcular el volum. Aquest sí que és una cosa més complexa, que això qui ho ha de fer més és el tècnic d'obres o l'inspector, que és determinar el volum en funció de si està semitancat, totalment tancat o no té cap paret de tancament. En funció hem de calcular el volum en funció del tancament. Si està sense tancat, doncs calcularem només el 25%, si està semitancat un 50%, i si està completament tancat, calcularem com el 100% del volum.
Hi ha moltes més especificacions, el tipus de material de construcció, però tampoc em vull fer molt èmfasi en això, això ja ho explicarem un altre dia, el procediment sancionador urbanístic. També hem de tenir en compte quin tipus d'infracció és, si és una lleu, una greu, una molt greu, o dos o quatre, i també si hi ha atenuants o agreujants. Quins són aquests atenuants o agreujants? Doncs ara els veurem. Per tant, aquest tipus d'informe també és molt important que no només es faci des d'un punt de vista tècnic, sinó el que sempre estem dient, que els tècnics i els lletrats, els serveis jurídics, han de tenir molt bona relació a l'hora de tramitar els expedients, perquè vulguis que no, cadascú fa la seva part del procediment. En el procediment sancionador urbanístic encara és molt més important aquesta col·laboració, per tal que es necessiten elements de les dues parts, tant dels serveis jurídics com dels tècnics. A partir d'aquí, també a l'hora d'atenuants o agreujants, doncs, un atenuant a l'escassa entitat de la construcció, si estem parlant d'una barraca en un hort, que gairebé l'has fet tu, doncs aquí això podria ser un atenuant, i altres agreujants que hi poden haver són els incompliments de les ordres de legalització, de suspensió d'obres, l'obstaculització de les tasques d'inspecció, que no el tenim com a tipificació d'infracció a la llei d'urbanisme, però sí que el tenim com a agreujant en el cas que s'obri un procediment sancionador, i en aquest cas el multiplicaríem fins a un màxim de 1,25. Per tant, la sanció que resulti quedaria augmentada fins a 1,25, que seria un factor multiplicador. A partir d'aquí, quins elements s'hauria de tenir l'informe de l'inspector? La classificació i qualificació urbanística, si és legalitzable o il·legalitzable. També s'ha de tenir en compte que si diem que és il·legalitzable, hem de motivar en aquest informe dient per què és il·legalitzable. Si no, diem que descrivim les obres i ja fem la qualitat, la resolució, la legalització, si és possible. No cal entrar en la il·legalització d'aquestes obres en cada cas. El volum de les obres afectades, tant del sòl com del subsòl, determinar si són desmuntables fàcilment, si està tancat, semitancat o sense cap paret exterior, ja ho hem comentat, si estan en curs o no, si és un canvi d'ús, si és un canvi d'ús calcularem tot el volum d'aquella entitat, no només, per exemple, si ha construït una cuina, no calcularem només la cuina, sinó que serà tot el volum d'aquella entitat, i si hi ha d'escassa entitat, i avaluar si hi ha atenuants o agreujants. A partir d'aquí sortirà un import a sancionar, amb tots els temes de reduccions de sancions en cas de legalització, que tindria fins a un 80% de reducció de la sanció. Però bé, simplement he fet aquest apunt per saber, ja que parlàvem d'informes urbanístics, també la importància d'aquest tipus d'informes, que són una mica diferents, que tenen més aspectes a tenir en compte. I ja en aquests minutets que ens queden, doncs també volíem, ja hem parlat d'activitats, hem parlat d'obres, i l'altre gran tema que tenim, el tema de la inspecció, és l'espai públic, que no és menys important que la resta, l'espai públic. Aspectes a tenir en compte, la importància de tenir una bona ordenança, si és que la tenim. Si no, veiem també ara que la nova 39 amb el 56 que hem explicat a l'inici ens dona molta possibilitat de fer moltes coses en el cas que no tinguem ordenança. Però, per tant, també la importància de tenir una bona ordenança. Aquesta bona ordenança servirà per preservar la qualitat de l'espai públic i minimitzar la pressió de l'ús intensiu d'aquest espai. Un règim sancionador que no sigui més beneficiós incomplint la normativa que l'obtenció de la llicència o posar que fer aquesta ocupació de l'espai públic sense llicència. Això ho hem tingut, hem de tenir present sempre, que és un dels principis del règim sancionador, que no surti més a compte pagar la sanció que no pas cometre aquesta infracció. Evitar ocupacions indegudes de l'espai públic, amb quins mitjans tenim, no només el règim sancionador, sinó podem també optar per procediments de restitució. Què podem fer amb l'ocupació de l'espai públic? En activitats tenim el control posterior, en urbanisme tenim tot el procediment de disciplina, de suspensió, legalització, i en l'espai públic, doncs, queda una mica més cos, que no ho tenim regulat en cap normativa específica, però això no vol dir que no es pugui fer res, ni molt menys. Preveure el procediment cautelar de retirar d'immediata dels elements que ocupen l'espai públic, i també és molt útil també una identificació amb una enganxina del nombre de taules i cadires que cada establiment té autoritzat, que això facilita molt la inspecció. Igual que també podria parlar de l'identificador únic dels locals, que també és una eina que també
és i pot ser molt, molt útil. Per tant, ens emmarcaríem en aquest àmbit de procediment de restitució de la legalitat en l'espai públic. I aquí us he posat un exemple també de saturació de l'espai públic, de l'inici de la campanya i del resultat que es va obtenir. Com es van fer aquesta obtenció de resultats de restitució de l'espai públic? Doncs es va fer amb el 56 de la 39-2015, amb els procediments de mesures cautelars. Ocupacions de l'espai públic, en aquest cas parlàvem de trixis, que els trixis són aquests vehicles que ocupaven Barcelona, doncs de forma molt intensiva, també molestaven la resta d'usos de l'espai públic, i a partir d'aquí doncs, es va decidir, tot això es va generar també de les càrregues de les bateries, tots aquests vehicles van amb bateries elèctriques, també veiem quan arquem el transport públic que ja no ens permet pujar amb els vehicles, amb els patinets elèctrics per si explota alguna bateria, doncs també hi havia hagut alguns incidents amb les càrregues d'aquest tipus de bateries molt precàries. Doncs a partir d'aquí, doncs, entre el risc que això suposava pels edificis més a l'ús intensiu de l'espai públic, doncs es van adoptar tot un seguit de mesures cautelars, de sanció i d'intervenció de tots aquests vehicles. S'ha de tenir en compte també quina efectivitat té la sanció econòmica i quina efectivitat té la intervenció d'aquests vehicles o de la casuística que sigui. En aquest cas, les conclusions és que ha estat molt més efectiu la restitució, la intervenció dels vehicles, que no pas la sanció econòmica, doncs que la sanció econòmica doncs, es cobra o no es cobra, i realment el que dèiem anteriorment, si és més beneficiós pagar la sanció econòmica que no pas l'activitat en si il·legal. I finalment, fruit d'aquest intensiu, campanya, guàrdia urbana, districtes, coordinació, doncs el resultat realment és que va ser efectiu, però s'hi han de dedicar esforços i realment és una figura que gairebé està erradicada del nostre paisatge urbà. La figura del 56, que ja us hem comentat abans, i aquí us hem posat també un exemple també d'ocupació de l'espai públic amb la seva acta i la seva restitució de l'espai públic. En aquest cas veiem una terrassa doncs que no tenia llicència i es va procedir a la seva retirada. Veiem, he posat també la foto, tampoc tenia tant d'espai per posar fotos, he posat la foto de l'abans i durant la retirada doncs que es veu també, doncs ja la retirada està retirada, però també tota la brutícia que hi havia acumulada a sota d'aquesta estructura. D'acord? Tot això estava molt brut. Des del camp del temps s'hi va acumular amb brutícia, restes, i higiènicament doncs, veiem que és una qüestió molt, molt poc higiènica, a part de l'ocupació sense llicència que hi havia en aquest cas. Aquí tenim tot un seguit de model d'acte. Aquest acte tenim també model checklist. Model checklist vol dir que directament tens tot un seguit d'infraccions que ja tens en l'acte per marcar-les. No cal posar exactament un codi com hem vist amb la Guàrdia Urbana o una descripció, sinó que ja ho tens, facilita molt a l'hora de redactar l'acte, quan ja tens el seguit d'infraccions, que no les tens totes aquí, però sí que tens les infraccions més habituals. Per tant, ja les pots marcar. A partir d'aquí, doncs, quin procés aquest és el moment de l'acte, l'abans, el després de la retirada, i quin és el procediment que es va fer servir? Doncs, en aquest cas, a l'ordenança de terrasses tenim unes previsions d'article 58 i 59, que cal diferenciar doncs, si és un espai públic d'ús públic o si és un espai privat d'ús públic. En aquest cas ens trobàvem públic-públic, en una vorera, i per tant aquí se'ns habilita a les administracions, les instal·lacions de terrasses subjectes a aquesta ordenança de terrasses i els seus elements integrants que es trobin sobre espai d'ús públic de titularitat municipal sense la preceptiva llicència o que accedeixin a la superfície autoritzada poden ser retirats mitjançant un ordre de l'òrgan competent en exercici de la potestat de recuperació d'ofici de l'Ajuntament. I els serveis municipals poden executar l'ordre sense més avís que la notificació a la persona interessada de l'ordre a què fa referència l'apartat primer, i aquesta notificació es pot dur a terme en el mateix moment de la retirada o de l'acte d'execució material. Si ho vulguis que no, és una mesura provisional que
si no la tenim a les nostres ordenances, la podem aprofitar amb el 56 de la 39-2015, i és una mesura per tal de restituir la legalitat de l'espai públic, que és un espai que és municipal i és un ús intensiu per tothom. En el cas que sigui, llavors, hi ha una terrassa d'ús privada d'un ús públic, llavors ja no ens trobaríem davant d'aquestes prerrogatives, sinó que ja ens trobaríem davant d'un procediment amb tràmit d'audiència. D'acord, doncs... hem acabat puntuals a la 1:01. Bueno, esperem que us hagi agradat aquesta manera de fer l'explicació, una mica combinant tots dos temes per no evitar reiteracions. Agrair a la Carmen Alonso, tot i que no ha pogut assistir, doncs, que hagi comptat amb nosaltres, evidentment, i a vosaltres per l'atenció, i si teniu preguntes, doncs, a la vostra disposició. Si us aniran passant el micròfon, perquè si no els que estan connectats no sentiran les preguntes. Sí. I després també els que esteu a casa també podeu fer alguna pregunta pel xat. Sí, allò de question i answer. Res, que m'ha semblat molt interessant els plans d'inspecció que has anat exemplificant, però no sé si està connectat al micro. Sí, funciona el micro. Que dic que... que eren molt interessants els plans d'inspecció que has estat exemplificant, però no estan als apunts. No sé si podíeu enviar algun... No sé, us ho podem enviar, però és un recull de... Pues, podem enviar cap problema, però hi ha molta informació de plans d'inspecció per internet. Cada municipi ha publicat el seu. Si ho podem, us podem passar el resum, cap problema. Però és un resum que era més per explicació. Clar, el pla d'inspecció quasi que seria una sessió específica per parlar dels plans d'inspecció. Però si volem us ho podem passar, per mi, cap problema. Bueno, que era un recull com amb molts exemples diferents. I estava... Sí, sí, el que he volgut és això. No entrar molt al detall, però sí que fer uns exemples diferents per veure tota la casuística que us podeu trobar i a partir d'aquí que cada municipi vegi, ostres, doncs que hi ha molta casuística diferent i a partir d'aquí com adaptar-ho a les necessitats del meu d'un municipi. Aquesta era una mica la finalitat d'aquesta petita explicació dels plans d'inspecció. Molt interessant. Hola, bueno, més que res, que era retornar una miqueta a les actes d'inspecció i aquesta frase que ha repetit diverses vegades Xavier, que és tan important que les actes portin fotografies o si més no que es facin fotografies, si més no que després es puguin incorporar en els informes. No? I a mi el que em sorprèn personalment és com aquesta necessitat no ve recollida a la normativa. És més, jo diria que amb la normativa urbanística hi ha hagut una regressió, perquè abans en els informes es deixava molt clar que hi havia d'haver-hi documentació gràfica i no era un poden, sinó que hi havia un han, i ara hem anat enrere. No? I a mi això el que em fa pensar és que hi ha determinades matèries que són molt sensibles i que no és casual que aquestes precisions que abans estaven a la normativa ara s'hagin doncs, obert i que hagin deixat a voluntat de cada administració el que hi siguin o no hi siguin, i m'agradaria conèixer quin és el vostre parer en relació a això, concretament. A veure, que és convenient que n'hi hagin, sens dubte, la conveniència és absoluta, per poc que es pugui. La normativa, ja heu vist la llei de comerç, ho diu la mar de bé, diu les actes poden anar acompanyades de documentació en qualsevol suport, és més fàcil, impossible. Si és millor o pitjor que la normativa digui, home, jo crec que és millor que no ho digui la normativa, potser un recordatori està bé, jo crec que el que diu la llei de comerç és molt correcte, ja et fa el recordatori, però bé, no sempre es poden fer fotografies. Recordo algun cas que teníem un expedient contra un tancament il·legal d'una terrassa i l'inspector va fer les fotografies des de l'habitatge del costat i és que es veia l'inquilí de la casa amb calçotets mirant la tele al sofà a través del tancament. Clar, això ens va posar en problemes a l'hora de tramitar l'expedient, haver de pixelar una miqueta l'acte i ja no era ben bé el que es veia. Vull dir que a vegades les fotografies les pot carregar el diable, amb això vull dir. Però en general, menys alguna excepció molt concreta, clar, el problema està en que si la normativa ens exigís que sempre hi hagi aquest suport gràfic, potser a vegades no podem aportar, i això ens deixaria pitjor. El que sí que ens ha de quedar clar és que és molt més convenient que hi sigui, sí.
No sé. Però l'important és que l'informe sigui clar. També ho digui o no ho digui, si han de ser fotos, si han de posar fotos, és que l'important és que quan fem els informes quedi molt clar si hem de posar fotos, no hem de posar fotos, hem d'adjuntar el plànol de la llicència d'activitat, hem de mirar en el plànol i dibuixar doncs, les modificacions que hi ha hagut. Com més clar sigui aquest informe, millor. I que ho digui o no ho digui, si hem de posar fotos o no, també és en funció del cas concret, doncs, si correspon, si toca, si no toca posar fotos, si hem d'agafar el plànol de la llicència d'activitat i adjuntar-lo o no, si és necessari o no és necessari, que això també dependrà de vosaltres i dels vostres caps, del que supervisin, que vegin que l'objectiu màxim és que quedi el més clar possible, el que es deia anteriorment també. L'informe és el que obre l'expedient. Hola, en matèria d'urbanisme, sobre les conseqüències de que l'administració no actuï en un moment determinat. El supòsit de fet són unes obres sense llicència, manifestament il·legalitzables, que estan en curs d'execució, l'administració ho detecta, no fa res, sinó que actua un cop ja han estat executades i finalitzades aquelles obres. Trobeu alguna responsabilitat o repercussió en l'assumpte perquè l'administració, per manca de mitjans, naturalment, no ha pogut actuar abans? Dependria, a veure, responsabilitats s'hauran de determinar. O per què? Ara, el fet d'haver causat una obra i la... no se m'acut. Que s'hauria de mirar també el per què. Quin és el motiu de per què no has obert l'expedient? Abans. Clar, el tema és que s'ha acabat obrint i, per tant, l'infractor pot demanar responsabilitats a l'administració perquè li sortirà més cara la restauració. Home, són unes obres il·legals. Per tant, jo ho veig difícil, sincerament. Dir-ho així taxativament costa. Fèieu esment aquella sentència, no? Que l'administració està obligada, no?, a reaccionar paralitzant i no ho fa. No, per això deia que al final ho ha acabat fent. Clar, la qüestió seria que no ho fes. La qüestió seria que prescrigués la infracció, deixés prescriure i no s'hagués fet res. Aquí sí que hi podria haver alguna responsabilitat si es determina que hi havia coneixement. Això és la importància dels plans d'inspecció que comentava Josep Maria. No, no vaig anar, però que tinc els mitjans que tinc i el pla d'inspecció no m'ho va permetre. Sí, sí. Clar, si tu tens un ordre que diu no, no vagis aquí perquè és el meu cunyat, clar, això ja canvia la cosa. Clar, per això preguntava per què. Sí, intentem vigilar els plans d'inspecció. No, i si us diuen el del cunyat, sobretot un consell sempre per escrit. O sigui, digue-m'ho per e-mail, que si no no me'n recordaré. Llavors us imprimiu l'e-mail i el guardeu. No el deixeu al servidor. S'ha de tenir sempre ben guardat aquestes instruccions. Més coses? Mira, és en un tema de protecció de la legalitat, amb el tema de la presumpció de veracitat de les actes d'inspecció dels informes. És un supòsit en el qual és un tancat, val? Unes obres en el qual hi va haver una queixa i bueno, vam obrir un expedient. No? No es va practicar cap prova perquè el denunciat, no, bueno, el que havia infringit, no havia acreditat res. I li imposem la restitució de legalitat perquè tregui aquest tancat i en recurs de reposició m'aporta unes imatges amb un dron, ho dic per això, per les noves tecnologies, en el que m'acredita la prescripció de les obres 2 dies abans de l'obertura de l'expedient. És un cas que encara tinc sobre la taula perquè realment no sé si aquest tipus, quina presumpció iuris tantum té i per la data, no? Pel dies a quo en el qual prescriu l'acció de restauració. El dron pilotava un notari o alguna cosa? Per això mateix. Sí? No, evidentment. Que se les busquen totes, no? Però clar, que és un tema que entrem, no? Si és una prova o no admesa o vàlida en aquest cas, no? Però prova ho és, però té el valor que té. Llavors, clar, com acredites la data del vol? Perquè ho diuen les imatges, el dron es configura. Clar, ell es basa en aquesta configuració que no s'ha manipulat, però clar, jo considero que no és... Ha de demostrar que la data és certa. I la càrrega de la prova, en tot cas, en temes de prescripció urbanística, sempre és de la persona que s'ha situat en una situació de clandestinitat. Per tant, la càrrega de la prova sempre serà seva.
Aquestes són unes obres que es podien veure des de l'exterior? Eren... Sí, sí. Nosaltres vam estar buscant amb l'Institut Cartogràfic i just... en aquella data doncs, no es veu. O sigui, no s'arriba a determinar. No? No es veu suficientment bé. Exacte. Queda com un ombra i llavors no es pot determinar. Exactament. Llavors, hi ha alguna altra aplicació, Google Head, alguna no cosa acabem que us ajudi? De trobar, o sigui, no? Jo tinc el dubte, no? De que sí. O sigui, jo considero que aquella prova no és suficient, no? Per desvirtuar el nostre informe, no? I la infracció comesa. No? Però sí que és cert que no he trobat cap tipus de jurisprudència, és veritat, de que rebutgi aquestes no, imatges o filmacions, sí. Perquè sí, en alguns casos doncs, que han admès, no? Algunes filmacions o... Sí que és... No, s'ha de fer una valoració conjunta de la prova, això és el que diu la jurisprudència. Si a més d'aquest vol hagués aportat doncs, actes de la comunitat de veïns, factures... No sé, al final has de valorar el conjunt de la prova, factures pagades bancàriament, allò que tot plegat t'ha d'ajudar. Si només l'única prova que té és aquesta, home, jo crec que se li pot dir que no acredita suficientment la prescripció. És una fotografia, al cap i a la fi. Sí. És una fotografia presa des de dalt, però és una fotografia. Clar, és com si agafa la càmera... Ell justifica que era l'època de Nadal, que es veu allà a la platja, al xiringuito que estava i després... Bueno, clar, però és que és... Jo recordo un cas... És una picaresca perquè eren dos... O sigui... Jo recordo un cas que era una xamanella, i una llar de foc, a més era en el meu barri, a Sants, i em va sorprendre que algú tingués una llar de foc a Sants. I per acreditar la prescripció van aportar fins i tot fotos de la propietària de l'habitatge el dia que feia la primera comunió davant d'aquella xamanella. I no se li van donar per bones, i judicialment crec que al final sí, perquè l'ortofoto va sortir tal i qual, però aquella prova en concret no es va considerar suficient. Vull dir que al final és una valoració de la prova, les imatges són manipulables, com saben que aquesta nena és vostè, no? No sé, és que no qualsevol prova serveix. Ara que dius això, jo m'ho vaig trobar un cas igual. Em va portar les fotos dels nens petits i em van venir al redespatx amb els nens grans. Literal, ara, fa molts anys això, però era literal. Sí, l'únic que té un valor probatori absolut són els actes notarials, i aquí contra això sí que és molt difícil lluitar, perquè acrediten la data i el fet. Pots intentar justificar que aquella manifestació notarial no és exactament aquella construcció que hi ha ara, però bueno, ja estaríem en uns termes una mica en desavantatge. Però si no és això, en principi, home, la prova ha de ser contundent i hi ha d'haver un conjunt probatori que acrediti la data, no només una cosa fàcilment manipulable, interpreto. Si no hi ha més preguntes... Doncs ens acomiadaríem, no? Gràcies per la vostra atenció novament i esperem que us hagi sigut útil. Moltes gràcies.